Avui ens toca parlar, en aquesta tanda de xerrades que m'heu preparat cada dos mesos fins a juny, avui ens toca parlar de planificació i serveis lingüístics. No sé si ho heu titulat planificació i serveis lingüístics. Ahir no he tingut temps de comprovar-ho i ara baixant ho pensava. I us dic més o menys quines reflexions he fet sobre això. Dic, tota la meva vida he dit que jo no era sociolingüista. Quan a les entrevistes em demanaven opinió sobre l'estat de la llengua o em reclamaven que digués la meva sobre prediccions de futur, m'escapolia tant com podia dient que jo no era sociolingüista, sinó simplement lingüista. Amb els anys m'he adonat que ha estat en el fons una defensa que en aquell moment m'eximia de donar una opinió personal, possiblement compromesa, sobretot quan es feien prediccions sobre la supervivència o la mort de les llengües, però sobretot perquè jo no tenia seguretat de conèixer científicament el tema ni havia fet recerca sobre les condicions socials de la llengua. Jo no disposava d'aquell munt de dades fascinants que un sociolingüista com cal, reconegut pels altres com a sociolingüista i autoidentificat com a tal, podia exhibir. He sentit tantes vegades amb un to ben bé a l'inrevés del meu, jo no sóc lingüista, sóc sociolingüista. I tanmateix veia que la línia de recerca a què em dedicava tenia coses a dir sobre la situació social, la valoració i el futur de la llengua. Potser la morfologia lèxica, enfocada simplement com a descripció de la competència del parlant, no es podia associar pròpiament a l'aspecte social de les llengües. Però només que pensés en un model lèxic que inclogués la variació, ja em trobava amb el vessant social. M'explicaré una mica més en aquest aspecte, atès que no hi ha cap xerrada sobre la morfologia lèxica, tema al qual vaig dedicar una bona colla d'anys i una bona part dels cursos que vaig fer al Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona. La denominada gramàtica generativa, impulsada per Chomsky als anys 40-50, va suposar des de l'inici un salt qualitatiu molt important en l'abordatge de la descripció de les llengües. Per a l'aproximació generativa, la lingüística havia d'ocupar-se, en dèiem donar compte de tres grans aspectes de les llengües. Primer, de la seva estructura, la gramàtica; en segon lloc, del seu ús, la pragmàtica; i en tercer lloc, de la seva adquisició, la psicolingüística. D'entrada, es va concentrar, la gramàtica generativa es va concentrar, i podríem dir que es va quedar, en el primer objectiu, donar compte de l'estructura de la llengua a partir de descriure la competència lingüística del parlant, d'un parlant pretesament ideal. I va ser pràcticament l'únic objectiu al qual van esmerçar esforços molts lingüistes seguidors, alguns amb actituds francament excloents, de les diferents propostes que Chomsky va anar fent al llarg dels seus anys de dedicació a la recerca en lingüística a l'MIT. L'anàlisi de les dades lingüístiques i sobretot la seva explicació només s'havien de fer sobre bases gramaticals, amb arguments gramaticals, amb justificacions internes a la gramàtica. Era ben evident que quedaven fora de tota explicació fenòmens que es produïen per motius aliens a l'estructura. No entraré en aquest tema perquè jo no em vaig dedicar a explorar-lo teòricament, però en el fons vaig contravenir la tendència en una època en què la morfologia lèxica no estava encara gaire estesa i encara menys de moda i més poc encara en les nostres contrades. Em sembla que ja ho vaig dir a la primera xerrada. Davant de la diversitat, davant de fenòmens aparentment diferents, podem adoptar dues actituds. O bé mirar-nos-els com a fenòmens diferents, privilegiant el que els separa, o bé posar la mirada en allò que els uneix. El lèxic, en els inicis de la gramàtica generativa, la d'estructures sintàctiques de 1957 i la dels aspectes de la teoria de la sintaxi del 64, es percebia com el sac, literalment, el sac de les peculiaritats de les llengües. Darrere la sintaxi i la fonologia hi havia regles. Darrere del lèxic, en els primers models de Chomsky, una sola regla, la d'inserció lèxica, que introduïa una paraula, una a una en el primer model, en els nodes terminals de les estructures sintàctiques. El pas qualitatiu endavant, que va venir inicialment de Hall primer i de Jackendoff més tard, es va produir amb la introducció en la gramàtica de les regles de formació de mots o de formació de paraules.
associades a un lèxic que es representava, ja fos a través d'un model de base morfològica o a través d'un model de base lexemàtica. Molts de vosaltres, els que heu estat estudiants meus, recordareu com ens entusiasmàvem a les classes buscant regularitats en les paraules que Daniel Corbeng va denominar construïdes. Regularitats generals o restringides, i intentant arribar a la raó que pogués explicar aquestes restriccions fent-nos la pregunta següent. Què és el que fa que tot i haver-hi una regla que insereix el sufix -aria per formar noms que serveixen per indicar un lloc on s'ofereixen productes o serveis determinats, a partir d'una base lèxica que posseeix el tret semàntic de professió, en el cas de barreteria, és barreteria i no barretereria? O per què, en la gran variació que presenta un dels sufixos nominalitzadors d'adjectius per formar noms de qualitat, en uns casos la base lèxica adjectiva pren el formant o l'homorf i tat, en altres casos tat, en d'altres dat o edat, verb veritat, sol soledat, iniquitat, mallorquins a banda, sol soledat, iniquitat, és que el veig al davant meu i dic que això ho hauria hagut de tenir previst, iniquitat, varietat, afable, afabilitat. Penseu que aleshores no hi havia corpus digitalitzats, ni cercadors automàtics. Ens servíem del diccionari de la rima de Ferrer i Pastor, aleshores l'únic diccionari, entre cometes, invers, encara que no fos ben bé invers, del català. Però tornem al fil principal, els aspectes socials de la llengua. Hi havia en aquests temes, o almenys en com jo aleshores els plantejava, cap aspecte social? No. Els aspectes socials van entrar en els meus plantejaments sobre el lèxic quan vaig passar de descriure l'estructura a descriure l'ús, és a dir, quan els factors pragmàtics van intervenir en la descripció del coneixement del lèxic. Lligar la lexicologia, o més ben dit el lèxic, amb la sociolingüística, i dins de la sociolingüística amb la planificació lingüística, em va venir de factors no estrictament científics ni de recerca, almenys en el sentit més estricte. La direcció del TERMCAT el 1985 i la del Servei de Llengua Catalana de la Universitat de Barcelona el 1988. Durant el rectorat del doctor Badia, permeteu-me... Durant el rectorat del doctor Badia a la Universitat de Barcelona es va crear un servei especial que no es deia servei lingüístic sinó cursos de català del rectorat. Aquesta dada me l'ha recordat la Conxa perquè a mi se m'havia oblidat completament. Sabia que no es deia servei lingüístic, però ja no recordava com es deia, amb la finalitat d'ocupar-se de la formació en llengua catalana del personal docent, discent, tècnic i administratiu de la universitat. La seva missió fonamental era doncs organitzar cursos de llengua per estendre el seu coneixement a tota la universitat i obrir el camí a una catalanització generalitzada que havia de produir-se progressivament. El responsable d'aquests cursos va ser primer Carles Duarte, que aleshores encara era estudiant, i després Àngels Massip. Paral·lelament als cursos, el doctor Badia i Carles Duarte van redactar un manual de català administratiu, el primer, si ho recordem, perquè servís de referència en totes les comunicacions administratives escrites de la universitat. Havia de ser 3 anys més tard que aquests cursos passessin a ser el Servei de Llengua Catalana de la Universitat de Barcelona. Passava tot això, i jo continuava fent les classes de lexicologia al Departament de Filologia Catalana, però l'any 1985 es va produir en la meva carrera un fet absolutament inesperat. La Direcció de Política Lingüística, que aleshores ocupava Aina Moll, va decidir, en compliment del pla de normalització, d'entrar en l'àmbit del discurs científico-tècnic i la terminologia especialitzada. Gràcies a un seminari organitzat per la Direcció General de Política Lingüística i celebrat l'any 1984, al qual van assistir representants de l'Institut d'Estudis Catalans, jo no n'era membre, de les acadèmies de ciències, del Col·legi d'Enginyers Industrials, de les universitats i de les revistes especialitzades, entre elles la desapareguda Ciència,
es va encetar un debat sobre com podria el govern intervenir en l'extensió de l'ús del català en les tasques científiques i tècniques, acadèmiques i professionals, institucionals i empresarials. Òbviament, la terminologia n'era un dels punts clau, un dels punts claus de què es va tractar. I d'aquell debat en va sortir la proposta de creació d'un centre responsable de la coordinació de la terminologia catalana que assumís la tasca de normalitzar les formes denominatives especialitzades. Però en una altra xerrada ja parlaré del TERMCAT i de la terminologia. Ara tornem a la Universitat de Barcelona. L'aprovació de la Llei de Normalització Lingüística l'any 83 va permetre al Govern de la Generalitat d'establir un pla d'actuació sobre els diferents sectors de comunicació. La universitat no va quedar al marge d'aquesta planificació, tot i que, a diferència del que es va establir per l'ensenyament primari amb el model d'immersió i el secundari, que prescrivia que s'havia de fer un determinat percentatge de cursos de català, allò que la va regular quant a l'ús en la docència va ser que el professor o professora eren lliures de triar la llengua d'ensenyament dels cursos que tenien encarregats. Però la Universitat de Barcelona havia aprovat els seus estatuts l'any 1985, sota el rectorat del doctor Badia, i els estatuts deien que la llengua pròpia de la universitat era el català. S'havia, doncs, de poder interpretar que si la llengua pròpia era el català, les comunicacions institucionals s'havien de fer en català, i tota la paperassa administrativa havia de ser també en català. Fins aleshores només s'havien fet en castellà, per fer ben visible el compliment dels estatuts de la universitat. I pel que fa a la docència, s'havia d'impulsar fins on fos possible els cursos impartits en català. Jo diria, potser influenciada per l'àmbit de filologia, filosofia i història que coneixia més bé, que de resistència per part dels estudiants en aquells moments no n'hi havia gaire. En general, hi havia un ambient favorable a l'extensió de la llengua catalana en totes les activitats. On grinyolava la situació era en el professorat. El no catalano parlant, que havia fet servir el castellà en totes les situacions, es resistia, era previsible, a canviar de llengua. Però també els professors i professores catalano parlants, perquè tot i conèixer la llengua i servir-se'n en situacions habituals, mai no havien donat una classe en català. I molts no se sentien prou segurs explicant la seva matèria en català. Alguns al·legaven, molts d'ells, vaja, al·legaven la manca de terminologia, sobretot el professorat de Ciències, Dret, Econòmiques i Medicina. Va ser gràcies a posar-me al davant del TERMCAT l'any 85, per acord de l'Institut d'Estudis Catalans i la Conselleria de Cultura de la Generalitat, que vaig tenir l'oportunitat de fer estades d'estudi primer a Viena i després al Quebec. Van ser estades curtes, només per adquirir prou seguretat perquè les idees que embullien sobre com posar en marxa el centre no s'allunyessin gaire d'allò que es feia en altres bandes. I al Quebec vaig conèixer com s'organitzava la terminologia dins del seu pla de normalització, per ells pla de management lingüístic, sempre van rebutjar el terme normalització perquè deien que era estàtic i en canvi a management gestió els semblava dinàmic, ho feien en forma de serveis lingüístics, service lingüístic. Aquesta va ser la primera ocasió que vaig topar amb el terme service lingüístic. Era un concepte nou per mi, que corresponia a una realitat organitzativa eficient al territori quebequès i que no ens havíem plantejat de la mateixa manera a Catalunya. Què era un servei lingüístic en l'escena quebequesa? Era una unitat de treball que normalment agrupava diverses persones, però que fins i tot podia ser unipersonal, que formava part de l'organigrama de l'empresa, tema essencial, formar part de l'organigrama, i que es feia càrrec d'establir els criteris i desenvolupar totes les tasques relacionades amb la gestió de les llengües a l'organisme o a l'empresa, amb l'objectiu d'implantar-hi el Quebec, el francès, com a llengua prioritària de treball. Això era un servei lingüístic. També tenien un objectiu més interessat, obtenir el certificat de francesització, que la seva llei de normalització, la Charte de la langue francesa, reclamava a totes les empreses amb més de 50 treballadors. Si no tenien tota la documentació en francès, si no mostraven que treballaven en francès, no tenien aquest certificat i, per tant, tenien menys possibilitats d'accedir a les subvencions del govern. Aquestes unitats
Els serveis lingüístics duien a terme tasques lingüístiques com les següents: la redacció, supervisió i edició de textos propis de l'organització, així doncs cobria tots els gèneres textuals de l'àmbit empresarial, l'establiment de la terminologia pròpia de l'àrea temàtica de l'empresa, però també la relativa a la gestió i a l'administració, en deien terminologia de tronc comú, l'organització de la documentació de l'organisme emprant eines de classificació i indexació articulades amb la terminologia elaborada, tot el treball del documentalista, la traducció al francès de tota la documentació de l'empresa, l'organització de la formació del personal en llengües específiques o per propòsits específics i la dinamització lingüística, que la UB vam organitzar com una xarxa amb nodes a les facultats i amb la implicació dels degans i deganes, del professorat i dels estudiants. I totes aquestes tasques, aprofitant al màxim les tecnologies que en aquell moment estaven en ple desenvolupament. Haig de dir que el meu viatge al Quebec va ser una peça clau per la meva formació en planificació lingüística. Del Quebec vaig tornar ben enlluernada. Em van deixar admirada la capacitat organitzativa, el sentit pràctic i, sobretot, la manera integrada i articulada com enfocaven la normalització i planificaven les activitats. Tot ho feien d'una manera encadenada, tan diferent com ho fèiem aquí, que jo veia que s'anaven fent moltes activitats, però no els veiem el lligam. Almenys no ho veia jo, Tot i que hi vaig anar per veure com s'organitzaven terminològicament, en vaig tornar amb una informació cabdal per la terminologia, però amb un model d'actuació més general. Vaig veure que hi havia una gran coherència entre les necessitats, els objectius que es proposaven i les tasques o activitats que programaven. Vaig veure també que hi havia un interès constant per avaluar els resultats de tots i cadascun dels plans que es proposaven. I finalment, encara que no em resultés tan directament útil per la meva tasca, vaig descobrir que, malgrat la seva semblança aparent, el Quebec i Catalunya eren dos mons sociolingüísticament ben diferents i que el model quebequès podia servir-nos de font d'inspiració, però que no era transplantable, que necessitàvem tenir el nostre propi model. El Quebec vaig conèixer, no dic per què, però fonamentalment era perquè la realitat lingüística, sobretot de la base treballadora, era el francès. I en canvi, la realitat lingüística aquí on calia, sobretot la catalanització, era en el món industrial i era el castellà. Per tant, la implicació dels sindicats al Quebec i a Catalunya necessàriament havia de ser diferent. I a Catalunya es va pactar, es va arribar a un acord amb els sindicats i es va arribar a un acord també, o es va comptar amb el vistiplau de les famílies que volien que els fills s'escolaritzessin en català. Per tant, la immersió lingüística, per dir-ho d'alguna manera, estava acordada, tenia l'acord dels pares dels nens i les nenes que anaven a les escoles i que no eren catalanoparlants d'origen. Al Quebec vaig conèixer, en canvi a Quebec, les cúpules directives de les empreses, des dels càrrecs mitjans fins a dalt, eren bàsicament anglòfons. I si no ho eren, si eren francòfons, treballaven en llengua anglesa. I a més, tota la terminologia que utilitzaven era anglesa. Per què? Perquè ells bevien de les fonts dels Estats Units que tenien al costat. Per tant, el que calia era francesitzar totes les cúpules i, per tant, aconseguir el vistiplau d'aquells que manaven dintre de les empreses. Tots recordareu, els que teniu la meva edat, que sou pocs, però que en aquell moment van marxar moltes empreses multinacionals, van marxar de Montreal i es van traslladar a la zona anglòfona del Canadà. Al Quebec vaig conèixer per primer cop què era un pla estratègic. Quan aquí a les institucions no se'n parlava, potser sí que se'n devia parlar a les empreses, però no es relacionava amb les activitats lingüístiques, que si se'n feien eren poques i poc sistemàtiques. Alguna empresa contractava un corrector, contractava traduccions, o a l'exterior, o contractava un corrector professional lliure perquè li fes uns determinats serveis i res més. Em centraré ara en el tema de la planificació lingüística, perquè de la terminologia ja en parlarem en una altra xerrada. Vaig tenir la gran sort que en deixar la direcció del Termcat l'any 88
El nou rector de la Universitat de Barcelona, Josep Maria Bricall, i el vicerrector Miquel Caminal, a qui aprofito d'esmentar aquí perquè va morir, com sabeu, fa un any i mig, fa dos anys, més o menys, van oferir-me la direcció del Servei de Llengua Catalana. La creació del servei l'havia proposat la Comissió de Política Lingüística l'any 1985, de la qual jo formava part representant el Departament de Filologia Catalana, i l'havia aprovat la Junta de Govern el 1986. El servei va iniciar les activitats el 1988. Tenia la gran oportunitat d'aplicar a la nostra manera el que havia après al Quebec. I així vaig poder redactar el Pla de Normalització Lingüística de la Universitat de Barcelona amb un enfocament estratègic i implantar el model de servei lingüístic que havia vist a les empreses del Quebec. Aquell període de la Universitat de Barcelona, en què, a més dels meus cursos del departament, vaig dirigir el Servei de Llengua Catalana, ha estat una de les etapes professionals més gratificants que he viscut. Havia sortit del Termcat amb una certa frustració i vaig aterrar en un lloc de treball on no vaig trobar més que persones disposades a treballar amb il·lusió, fàcils d'engrescar, poroses a les innovacions, valentes i convençudes que el que fèiem era socialment útil. Impossible demanar més. Però més enllà d'això, i és veritat, i per això ho vull dir, vaig trobar bones persones. Persones afectuoses i transparents. No hauria pogut tirar endavant el servei com es va poder fer, sense comptar amb elles, i diré només els noms de les més antigues, d'aquelles amb qui vaig iniciar el nou servei i vam programar els objectius i les accions. L'Esteve Clua, que era el coordinador, la Conxa Planes, que ara és directora, la Montse Llopart, sí, sempre ho entès, queda per aquí, el David Casals, l'Elisabet Soler, el Joan Ramon Berengueres, el Carles TV i la Neus Faura, que hi va estar poc temps al servei, però hi va ser en els primers moments. I no em vull oblidar de la Maite Hernández, que portava l'administració amb un entusiasme inigualable. Crec honestament que el Servei de Llengua Catalana de la UB va ser i és un model potent. Hi va haver temes que penso que els vam proposar avant la letra, que diuen. Per exemple, els cursos intensius de comprensió oral per a funcionaris de finestreta i conserges o les plantilles informatitzades de documents administratius. D'això que el Servei de Llengua Catalana de la UB era pioner en molts aspectes, jo no me'n vaig adonar, aleshores ni després, sinó que me n'han fet adonar col·legues d'altres serveis universitaris com la Marta de Blas. Haig de confessar honestament que el dia que la Marta de Blas em va dir que el Servei de Llengua Catalana, és a dir, que jo era al darrere d'aquest model de servei, de servei de llengua catalana a les empreses o als organismes o sobretot a les universitats, la veritat és que jo no ho havia relacionat i li agraeixo. Haig de dir, per ser totalment honesta, que el nostre no va ser el primer servei lingüístic universitari que anés més enllà de la formació. La Universitat Politècnica de Catalunya ja comptava amb una unitat reduïda que feia correcció i terminologia. Però el Servei de Llengua Catalana de la Universitat de Barcelona va esdevenir un model perquè es va concebre com una estructura articulada, penso jo, vist posteriorment, sistemàtica i coherent amb els objectius que es proposaven explícitament al pla, perquè es fixaven les activitats a partir d'aquest pla, que partia d'una anàlisi de necessitats i que programava les tasques per objectius amb una orientació i adequació en aquestes necessitats i als seus destinataris, que feia una valoració de les possibilitats i dels seus obstacles, que hi podia haver, allò que més endavant se n'ha dit, fortaleses i febleses, però aleshores ja en el pla estratègic ja contenia aquests punts que no se'n deien forts i febles, sinó obstacles o alguna cosa d'aquest tipus, que no recordo ara la terminologia, que establia també sistemes de seguiment i reestructurava les funcions, les accions, en funció dels resultats. El que vaig aprendre aquells 5 anys que vaig estar al servei de la Universitat, al Servei de Llengua Catalana de la Universitat de Barcelona, no es pot pagar amb diners. La Universitat de Barcelona d'aquell moment tenia en general les idees bastant clares sobre la llengua catalana i habitualment no posava molts obstacles a les propostes de catalanització generalitzada. Penseu que som en un moment d'eufòria, en la postdictadura. Vam poder tirar endavant moltes coses gràcies a una comissió de política lingüística favorable i proactiva, compromesa amb els objectius que ens proposàvem,
per aquestes característiques dels membres de la comissió i perquè les autoritats no tenien una actitud hostil, encara que algunes vegades sí que la tenien resistent, es va poder aprovar, no sense algunes objeccions, el reglament d'usos lingüístics o perfilar lingüísticament algunes places de professors o afegir competències lingüístiques als nous concursos d'administratius, etc. No puc deixar d'esmentar que en aquesta mateixa línia vam crear el màster, no en el servei sinó des del departament, el màster de planificació i serveis lingüístics, que vam obrir a la Facultat de Filologia per formar professionals de la gestió lingüística a les organitzacions. Volíem tenir directius lingüístics ben formats i els vam tenir, però malauradament la Direcció General de Política Lingüística, que ja no era en mans d'Aina Moll, va anivellar a la baixa els tècnics lingüístics que es van formar com a gestors amb els qui treballaven a les administracions municipals com a professors de llengua, i amb això vam perdre l'oportunitat de tenir una formació original aleshores, que Quebec ens la va copiar, que anava adreçada a formar directors de serveis i no simplement correctors i professors de cursos de llengua per al Consorci. No tot, però, van ser flors i violes, també cal dir-ho. Al llarg dels 5 anys que vaig entrar al servei, ja van començar a albirar-se els aires de la competició entre les universitats catalanes, que es va desbocar uns anys més tard. Recordo la lluita que teníem perquè el Vicerrectorat de Relacions Internacionals, en la seva política de captació d'estudiants estrangers, fes visible de manera explícita en la documentació publicitària que la llengua pròpia de Catalunya i de la universitat era el català. S'amagava aquest detall, per dir-ho d'alguna manera, per no perdre clients, a qui va començar aquesta denominació. Però el discurs que hi havia instal·lat i que era àmpliament compartit era que calia promoure l'ús del català en tots els àmbits universitaris i per a totes les funcions. Amb el discurs sobre el multilingüisme que s'ha instal·lat avui, com a discurs dominant, no sé si hauríem pogut fer tanta feina per al català, o almenys no sé si hauríem arribat als mateixos resultats. Sé que la realitat és una altra, però sóc crítica amb com es veu i s'aplica la política de multilingüisme actual a les universitats. Primer, perquè no és multilingüe, sinó trilingüe. Segon, perquè no tracta les llengües amb equitat. I per damunt de tot, perquè es gestionen les llengües per formar professionals per al món global, oblidant que el món local requereix també professionals formats lingüísticament en la llengua del país. I això s'oblida. I sé que haig d'anar acabant, però ho faré retornant al punt d'inici. He fet sociolingüística? No. Simplement he fet lingüística aplicada a la normalització i promoció d'una llengua en un context de planificació. Això sí, com ja vaig dir a la sessió anterior, amb una concepció de la llengua, que és la que té la lingüística aplicada, més enllà de la gramàtica, amb una concepció social de la llengua. Si aquestes activitats entren en l'àmbit de la sociolingüística aplicada, possiblement dec haver fet sociolingüística. Moltes gràcies. Bé, bona nit. Agraeixo en primer lloc a l'organització que ens hagi permès doncs, de fer aquesta taula rodona, en aquest cas, en el meu cas, la meva coordinació, i també a la gent que hi participarà en aquesta segona sessió de les xerrades dedicada a la planificació i els serveis lingüístics. He de dir també d'entrada que estic emocionada. Potser les paraules de la Teresa encara hi han ajudat més, però em sembla que és també un dia d'emocions avui. Perquè professionalment la relació nostra amb la Teresa Cabré crec que ha sigut decisiva, i no parlo només per mi. Al preparar la taula rodona, seleccionar els participants, les intervencions, he hagut de fer memòria, he hagut de recordar molts moments viscuts. Ara veig moltes cares aquí conegudes d'aquell moment que vam fer equip al principi, no? L'any 88, i aleshores totes aquestes actuacions obliguen a fer repàs i estem mirant enrere. Després també parlaré de present i de futur, no ens quedarem pas en el passat, però vull dir que sí d'entrada que voldria comentar aquest primer fet. Per experiència pròpia també he de dir que conèixer la Teresa Cabré et canvia i ja no és per sempre, ja és per sempre. És a dir que tots, crec que un cop l'hem coneguda, som uns altres. I diria també que no només en el pla professional.
Les meves filles diuen que a la vida hi ha persones essencials i a casa ens entenem així. Ella, i crec que hi estareu d'acord, és una essencial. Els que vam començar el Servei de Llengua Catalana vam aprendre, crec jo, sobretot recordant aquests dies coses en aquell moment, penso dos aspectes molt importants. D'una banda, la metodologia, i t'hi has referit, que tu, aquest model quebequès, et va entusiasmar també per això. Crec que ens el vas transmetre. I també el treball en equip. Sempre he vist la valoració del treball en equip, mai el fet de treballar de manera individual. Recordo com a les reunions del servei, que les fèiem tan sovint, ens tenies allà absolutament allò cada setmana amb les reunions, com afavories i valoraves la coordinació entre nosaltres i el rigor que també transmeties en aquesta feina, que això ens ho vas traspassar, crec, a tots. El meu despatx allà a Sants, ara que estem a Sants i ja no estem a l'edifici històric, com quan vam començar amb tu, vaig retallar i tinc penjat amb una de les pissarres una columna del Xavier Bosch del diari Ara que ho sintetitzava així. Entre moltes altres coses, crec que va ser quan tu vas agafar la direcció de la presidència de la secció filològica. Deia: Teresa Cabré, empenta i criteri. I vaig pensar que, clar, que empenta, amb empenta anem molt bé, però sense criteri és una miqueta una cosa bastant absurda. I amb criteri, solament, tampoc no anem bé, perquè potser ens paralitza. Es pot tenir molt criteri, però si fem una cosa tancada i no la fem sortir de nosaltres mateixos, malament, diríem, no? En el teu cas, i en molts altres, és clar, penso que conceptes com edat i jubilació tenen poc sentit. Els gurus actuals de la societat del coneixement diuen que només envellim quan deixem d'aprendre. I tu, Teresa, l'altre dia, quan vam acabar la jornada d'intercomprensió, i aquí la Maria Teresa García Castanyer, a la Universitat de Barcelona, em vas deixar anar. Ha estat molt bé. Avui he après moltes coses. Per tant, t'hem de dir en primer lloc que gràcies per aquesta lliçó contínua de mestratge, de feina i també de vida, com deia. Ara ja, a tall més d'introducció i entrant en matèria, per sintetitzar per raó de temps, jo pensava que en les etapes dels serveis lingüístics en podríem distingir dues de bastant clares. Hi ha la Marta de Blas aquí, que, com ha dit també la Teresa, està al Servei Lingüístic de la Politècnica, per tant, pot corroborar o no, doncs, més endavant aquesta meva percepció. Crec que aquesta primera etapa que ha comentat la Teresa, aquests inicis, realment va ser l'etapa de normalització lingüística i ens situem a finals dels anys 80, entre els anys 80 i finals dels anys 90. I una segona etapa més d'internacionalització, crec que té a veure amb l'espai europeu, amb Bolonya, on es comença a parlar de multilingüisme, encara que sigui això eufemísticament, fins a l'actualitat, i encara estem plenament aquí. En la primera etapa, que en el cas de la Universitat de Barcelona té a veure amb la creació del Servei de Llengua Catalana, en fèiem aquella sigla SLC, SLCUB, arrenquem el 88, en plena etapa Bricall, com ella ja ha comentat, jo també vull remarcar el fet de la dependència del vicerrector d'estudiants d'aquell moment, l'estimat i enyorat Miquel Caminal. I una cosa curiosa, fixeu-vos-hi que molt sovint hem depès del vicerrector d'estudiants, no perquè tingui res a veure especialment amb la política lingüística, sinó perquè com que vam arrencar amb ell com a persona, després altres vicerrectorats han afegit l'etiqueta política lingüística a l'etiqueta d'estudiants. Per tant, la vida té aquestes coses, no? Que realment les persones han passat al davant molt sovint de les denominacions. Com ella també deia, veníem de l'herència del doctor Badia, jo vaig tenir doncs, també el gust de començar a treballar a la universitat en els cursos de llengua del rectorat que havien començat el 79. Ella ha llegit la definició de serveis lingüístics que el Termcat operava. Jo preparant això, gràcies a la Teresa Granados, la documentació, que també ella sempre ha valorat tant, l'altre dia em va passar un opuscle petitó que a hores d'ara puc dir que el trobo deliciós. No és literatura, però el trobo deliciós, perquè ella, la Teresa, hi va fer una definició de què era un servei lingüístic. Hi ha tot una remarca, està tot molt ben subratllat, i a més amb unes negretes amb determinats aspectes. I a la pàgina 3 diu així: estem parlant de l'any 89, és a dir, com ella deia, el 88 comencem el servei i el 89 fa aquesta primera publicació, que pot semblar molt senzilla, però que em sembla que és clau i que resumeix la feina del servei lingüístic i que, fixeu-vos-hi, tindria vigència, crec, encara avui dia.
Diu, què és un servei lingüístic? Un servei lingüístic és una unitat de treball, i ho remarca, que dins d'un organisme complex, com és una empresa, una institució o un mitjà de comunicació, organitza i resol totes les necessitats que té l'organisme sobre la o les llengües i els models lingüístics que ha d'utilitzar per resoldre els seus documents de treball, per vehicular les seves comunicacions amb l'exterior i per relacionar-se professionalment dins de l'organisme. Per tant, és molt sintètica, molt clara, però vigent encara. Jo d'aquella època, del 88, 89, etc., també remarcaria que es creen estructures. Ella ja ho ha comentat, es crea l'estructura tècnica Servei de Llengua Catalana, però que és una estructura ambiciosa en aquell moment, perquè hi ha, evidentment, les àrees de correcció i traducció, com és natural, de terminologia, de documentació, que això aquí podia semblar un luxe, després alguns serveis era tan luxe que ja va desaparèixer, sociolingüística i dinamització i formació. Per tant, era un naixement ambiciós. I a la vegada, a part d'aquesta estructura tècnica que era amb el Servei de Llengua Catalana, se'n crea una de territorial, també l'anomenat ella, la xarxa de dinamització lingüística. Cada facultat té un ús, etc. He d'agrair avui aquí que hi hagi alguna persona responsable de la xarxa que hi sigui. És a dir, que fixeu-vos en la vigència que va tenir encara la xarxa. S'informa, es difon i avui hi ha persones que no es dediquen pas a l'àmbit de la lingüística aplicada ni molt menys, però que són aquí perquè viuen la xarxa de dinamització lingüística de la UB. Les comissions inicialment es deien de normalització lingüística. Cada facultat tenia la seva, la implicació del degà, de la secretaria, de becaris, d'estudiants, és a dir, era una participació molt representativa, eren per tant òrgans representatius. Després van passar a dir-se de dinamització lingüística, vam anar fent una adaptació al moment, al temps històric, i ara ja hi ha algun degà que proposa dir-li directament comissions lingüístiques. Vull dir que com la xarxa, com a estructura, va néixer aquell moment, però en canvi s'ha anat adaptant al temps. També he de dir que la relació entre la xarxa i els serveis lingüístics ha estat molt eficaç i és plenament vigent. Molt dels recursos que estem elaborant últimament d'assessorament, de terminologia, han nascut en aquest sí de la xarxa. I el servei i la xarxa diria que s'han, no sé, s'han interpel·lat mútuament, s'han fecundat mútuament, i això ha donat com a resultat serveis i recursos molt de proximitat, que la gent dels centres els ha pogut veure com pròxims. També crec que a part de la creació d'aquestes estructures se'n van reforçar d'altres. La Comissió de Política Lingüística, que ella ja ha comentat que va néixer el 85, es va reforçar. Al ser delegada del Consell de Govern es vetllava molt per la representació. Antoni Font és un dels primers membres de la Comissió de Política Lingüística. Jo he trobat un acte, que és de l'any 93, en què hi ha una sèrie d'assistents. I aleshores només la dic a tall d'exemple perquè el rector hi era el rector Caparrós, el Josep Maria Pons, que va ser després vicerrector, i era com a delegat del rectorat. Després hi havia l'Emili Boix, professors del Departament de Filologia Catalana, el cap de personal, persones del servei, la directora de publicacions, una representació de la Generalitat, del Departament d'Universitats d'aquell moment. Per tant, teníem en compte aquesta necessitat que la Generalitat pogués, diguéssim, saber què fèiem, estar informada i d'una manera, diguem, de primera mà, directa, saber per on anava la Universitat de Barcelona, la professora també Lídia Pons, l'Eva Pons, experta en dret lingüístic, que tots coneixeu avui, en Gabriel Planella, us en recordareu alguns, Direcció General de Política Lingüística, persones que, per desgràcia, doncs ja no hi són, en Joaquim Sales, de Ciències, en Joan Solà mateix, o en Joan Vallès, de Farmàcia, del Laboratori de Botànica, com a secretari. Hi havia també persones del Consell Social, el gerent aquest dia es va excusar, però vull dir que hi havia molta representació i, per tant, m'ha fet gràcia trobar-la i doncs, que vosaltres dos la poguéssiu veure. No? Tot això, tota aquesta creació d'estructures i de reforç d'altres estructures, passa molt poc temps. Com ella deia, el 89 s'aprova el Pla de Normalització Lingüística, el 90 el Pla de Dinamització,
S'elaboren criteris lingüístics també, aquí l'Elisabet Soler hi va tenir molt de paper. El PAS de la universitat parlava dels llibrets verds, perquè era una col·lecció petitona, majúscules i minúscules, en fi, tota una sèrie de coses. I el PAS li van servir per aquesta seva catalanització i també doncs, per poder desenvolupar les seves feines d'una manera amb molta més qualitat. El reglament d'usos lingüístics va ser pioner l'any 91, i evidentment considerava el català i el castellà usos orals i escrits, diferents àmbits. És clar que el reglament ara ens ha quedat desfasat perquè hauríem de considerar altres llengües, però en tot cas per català i castellà el tenim encara present. El mateix pla, el mateix any també, i també ho voldria remarcar, es publica el DAU, els models de documents administratius universitaris. Aquest matí la Montse Lleopard ens miràvem el llibre i dèiem, no ha perdut vigència, o sigui, externament, formalment, estava molt ben concebut. Hem de pensar que és un llibre o és un recull de documents que té 25 anys, i això seria fàcil que no mantingués l'actualitat, doncs no. Aquí també he de dir que per al PAS el DAU va ser una bíblia. O sigui, la gent s'estudiava el DAU com a bíblia per tirar endavant la catalanització dels usos institucionals. I val a dir que, evidentment, anava lligat amb plans sistemàtics de formació lingüística per a aquest col·lectiu. En aquesta primera etapa, també recordar els primers vocabularis bàsics per assignatures. Vam anar fent això, els 100 termes més freqüents de cada assignatura, uns vocabularis allargats que es desplegaven, amb molta coloraina, i que a les facultats, sobretot a ciències, van començar a fer els mateixos estudiants. Llavors va començar tota aquesta terminologia elaborada amb els estudiants, amb els professors, el paper del professor com a especialista, que després es va concretar molt més amb els diccionaris d'especialitat, que ja va ser doncs, en Carles i la Mercè Lorente que van tirar endavant. Jo és el que havia pensat d'aquesta primera etapa. Quan la Teresa parlava del Quebec m'ha fet pensar coses. Jo primer em vaig dedicar a corregir i traduir documents, doncs com la majoria, però recordo que al cap d'un temps em vaig especialitzar, perquè es va veure que era necessari, en la documentació. Val a dir que m'ho vaig passar molt bé. A casa meva sempre eren de retallar diaris, notícies i coses, i per tant va ser com si entronqués dues coses. Però me'n recordo sobretot, i això sí que ho improviso ara, quan ella tornava del Quebec em portava una mà de targetes que em deixava colgada. Aleshores feien fotocòpies, les enganxàvem a la llibreta i tots aquells personatges, tots aquests professors especialistes, totes les xarxes, les organitzacions que hi havia al Quebec per nosaltres, per mi, en primer lloc, es convertien en una mena de gurús. És a dir, s'havia de fer difusió de tot el que fèiem. Tenia en compte tota aquella coordinació amb ells i es va convertir, tots aquests noms, a vegades en parlem amb la Teresa Granados, la documentalista actual, es van convertir en una mena de coneguts nostres. Molts d'ells no els havien vist, però en canvi eren presents, eren quotidians pel servei lingüístic. Deixo aquí aquesta primera etapa i passo amb una segona, que jo diria que seria a finals dels 90 fins ara, que, com us deia abans, per la qüestió de l'espai europeu i de Bolonya, podríem dir que és una etapa d'internacionalització. Les universitats sempre han fet internacionalització, però potser més a partir d'aquest moment, i és una etapa que podem dir que es caracteritzaria per la gestió del multilingüisme. Aquí ens va semblar important tota la informació relativa a la llengua de la docència per poder aplicar el principi de transparència lingüística. Aquí ha treballat molt en David Casals, que també està per aquí. Fonamental per garantir els drets lingüístics, tant de l'alumnat autòcton com de l'alumnat de mobilitat. Perquè, com també deia la Teresa abans, el professorat universitari, a diferència de primària i secundària, podia triar, i tria encara, la llengua en què fa docència, català o castellà en aquell moment, o també altres llengües, com després finalment se l'ha combinat més, no? Fonamentalment l'anglès. En aquesta etapa, els serveis lingüístics esdevenen multilingües. En el cas de l'UB, el 2005, passem de la denominació de servei de llengua catalana a serveis lingüístics. Aquí val a dir que no tots els serveis lingüístics universitaris han compartit les mateixes característiques, les estructures, les universitats privades han fet camins diferents. Penso que, per desgràcia, perquè hauria anat molt bé, doncs, tenir uns serveis ambiciosos i potents d'una manera més generalitzada. El vicerrector Jordi Matas, amb motiu del 20è aniversari dels serveis lingüístics, ho sintetitzava molt bé dient: han passat de ser serveis de llengua catalana a serveis lingüístics multilingües i de centrar-se en la normalització lingüística del català a impulsar polítiques multilingües.
Són, deia, unitats transversals que apliquen polítiques transversals de formació, d'assessorament i de dinamització lingüístiques. Progressivament, les universitats en general, de tot el sistema universitari català, es doten de plans de llengües, dits així, plans de llengües en plural. Comencem a considerar també l'occità aranès i l'anglès, i és la Generalitat qui impulsa, a través del finançament variable per objectius, que les universitats elaborem aquests plans de llengües de manera sistemàtica, i això sí que ho tenen totes les universitats. Però a la universitat quines llengües i quines funcions? Jo personalment tinc la sensació que col·lectivament no hem encarat prou bé encara la resposta que ens cal. A l'administració, la política lingüística i la política universitària no sempre han anat de costat i probablement la dependència de l'òrgan d'universitats d'una banda i de cultura d'una altra no ha estat la millor manera d'organitzar aquestes funcions. En aquest, tota aquesta situació de multilingüisme, en paral·lel, el 2010 es produeix un fet diferencial i és que s'aprova el decret 128 sobre l'acreditació del coneixement lingüístic de les, del professorat de les universitats del sistema universitari de Catalunya. Fins a aquell moment, algunes universitats com la UB havien posat requisits lingüístics per al professorat, sobretot cossos d'associats, etc. Però a partir d'aquest moment, de manera generalitzada, per accedir a cossos docents, la Generalitat doncs aprova el decret, que continua evidentment encara. Aquí no m'hi vull estendre, però sí que crec que va ser una fita important perquè d'aquesta manera podíem garantir també els drets de l'alumnat catalanoparlant. Jo també diria que finalment, des del punt de vista tècnic, els serveis lingüístics universitaris treballem de manera molt més coordinada. Si a la primera etapa hi havia, diguéssim, una feina molt més individual, portes endintre de la universitat perquè calia crear, no sé, corpus i estatus d'alguna manera, pel que fa en aquesta altra etapa, els serveis lingüístics anem molt més de bracet. Un exemple que voldria esmentar aquí seria el de la comissió CIFALC, una comissió que desenvolupada seria la Interuniversitària de Formació i Acreditació Lingüístiques de Catalunya, que si bé inicialment es va dedicar a la coordinació dels exàmens de català per poder acreditar el personal i en general els universitaris, finalment va integrar també les proves dels exàmens, les proves d'acreditació de terceres llengües, sobretot l'anglès i les altres tres llengües fetes també a secundària i batxillerat, a través dels certificats dels exàmens CLUC, com a plataforma d'exàmens, certificacions de les universitats catalanes. Plataforma que després ha utilitzat el programa Parla 3 de la Generalitat per l'acreditació de l'anglès. I també diria, i aquí m'interessa per la projecció internacional o la projecció més enllà de les nostres fronteres, que aquesta comissió CIFALC té vincles amb ACLES com a associació de centres de llengües de les universitats espanyoles i amb CERCLES, que seria la variant, diguem, europea. Per acabar, voldria dir també parlar un moment de la xarxa Vives d'Universitats. Crec que és de llei que ho fem i jo, a més, he de dir que ho faig amb orgull. Els serveis lingüístics de les 21 universitats que tenim el català com a llengua pròpia cooperem entre nosaltres en benefici de tot l'espai Vives. La Comissió de Llengua és de les més antigues, en aquest moment té ja 20 anys de trajectòria, i en aquest moment no hi ha activitat que es prevegi de manera individual, sinó que és molt més col·lectiva. Parlem de vocabularis, en general parlem de serveis i de recursos, de fòrums, de jornades, oferta formativa per a estudiants de mobilitat, proves en línia i altres coses que poden anar sortint. També remarco això de la xarxa Vives perquè la xarxa explicita bé, jo crec, la seva política lingüística. La xarxa explicita dos criteris generals que em semblen molt importants. Diu, cada universitat de la xarxa Vives ha de ser una comunitat universitària multilingüe amb individus plurilingües i el fet que la xarxa afavoreixi la transferència del coneixement i la tecnologia en català. És a dir, mai hi ha aquest oblit de la llengua pròpia. El pla de política lingüística de la xarxa, que és viu i es va actualitzant de manera continuada, s'estructura en quatre eixos que voldria recordar. La normalització en primer lloc, com us deia,
el multilingüisme, la coordinació i la projecció. Per tant, multilingüisme sí, però al costat de la preservació de la llengua pròpia. Coordinació també, no només entre universitats, sinó amb l'Institut d'Estudis Catalans, on som ara aquí, amb l'Institut Ramon Llull, amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, amb xarxes internacionals, per tant, tota aquesta visió àmplia. I importantíssima també, em sembla, de remarcar la projecció exterior de la llengua i la cultura catalanes i les relacions institucionals i internacionals amb fires, amb altres organismes. Per tant, ara sí que ja acabo, dues etapes que em semblen ben diferenciades i que responen a dos moments històrics molt diferents. Deixaria consideracions finals, més de futur, reptes que puguem tenir pel final i passaria a presentar els membres de la taula perquè puguin fer les seves intervencions. En l'ordre en què intervindran, els presento, en primer lloc, Antoni Font, catedràtic de Dret Mercantil i director del mateix Departament de Dret Mercantil, Dret del Treball i de la Seguretat Social de la Universitat de Barcelona. Ell va participar, com ja us he dit abans, com a membre de la Comissió de Política Lingüística, representant el PDI. Antoni és molt interessat per les qüestions lingüístiques, per la traducció, la terminologia. Va participar també com a professor en el màster i, a més, ha fet també treballs de traducció jurídica i d'adaptació per als seus estudiants. Per tant, és potser aquesta la seva vessant que ens va interessar per participar en la jornada, en la taula rodona. Ha treballat, i em sembla també molt interessant des del punt de vista universitari, en l'aprenentatge basat en problemes per la integració laboral dels llicenciats en dret i en competències transversals universitàries, entre les quals, esclar, les lingüístiques en entorns de portafolis. Marta de Blas, ho hem comentat abans, directora del Servei de Llengües i Terminologia de la Politècnica des del 2006, el primer servei lingüístic de les universitats catalanes. Llicenciada en Filologia Catalana, ella té la sort d'haver fet postgraus en l'àmbit de la lingüística aplicada, terminologia, planificació i serveis lingüístics i edició, i per mèdia, tots tres amb la Teresa Cabré. Com a terminòloga va treballar en l'elaboració de diccionaris tècnics, energia solar i diccionari de robòtica. Sabeu que la Politècnica era molt forta en l'elaboració de diccionaris tècnics. També va passar per la Unitat d'Assessorament Lingüístic, on va coordinar criteris, llibre d'estil de l'UPC i, finalment, campanyes de dinamització lingüística i plans de qualitat, cartes de serveis, plans estratègics, on també són una universitat que ha excel·lit. Té una faceta potser més desconeguda, que és que complementa aquesta especialització com a lingüística amb l'interès per la gestió d'equips i un màster en coaching. I ho dic. Coaching. Joan Malià, com sabeu, professor de la Universitat de les Illes Balears, ha estat vicerrector associat de normalització lingüística i director del Servei Lingüístic de la UB, a més de director general de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears, que és una etapa en què vam tenir més relació. Per tant, podrà aportar tota aquesta seva experiència tant a l'administració com al servei i a la docència universitària. Va ser aquell moment que vam fer acords de col·laboració amb els serveis lingüístics d'alguna universitat catalana, entre les quals la UB. És coordinador del grup de recerca de sociolingüística a les Illes Balears, la xarxa Cruscat, un activista per la llengua, fer arribar el senyal de TV3, Catalunya Ràdio a Mallorca, moviment d'escoles mallorquines, primers concerts de rock en català a les Illes Balears, és a dir, que estem descobrint també facetes lúdiques de les persones que ens acompanyen i l'estrena als cinemes balears de pel·lícules doblades al català. Finalment, també ha obtingut els Premis Joan Estelric de Periodisme, el Premi d'Actuació Cívica de la Fundació Carulla i el Premi Pompeu Fabra de Trajectòria Professional, Científica o Cívica. I finalment, la Mercè Soler, que tinc aquí a la meva dreta, llicenciada en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, va fer el màster també de Lingüística Aplicada en l'especialitat de Planificació i Serveis Lingüístics. Ha estat molt vinculada a la Direcció General de Política Lingüística, a Linguamont, Casa de les Llengües, que recordareu, i també al Consorci per la Normalització Lingüística, amb diferents tasques, diferents responsabilitats. Col·labora amb la Universitat Oberta de Catalunya, actualment en tasques d'assessorament i dinamització dels estudiants d'Arts i Humanitats, i també és vocal de LinguaPax Internacional i membre de la Societat Catalana de Sociolingüística. Bé, doncs, fet aquesta presentació, dono la paraula a Antoni Font, que serà doncs, el primer dels comunicants que intervindrà.
Moltes gràcies, Conxa. A mi m'ha passat el mateix que ha explicat la Teresa, no? Que jo habitualment no estic acostumat a llegir les intervencions que faig, sinó que porto un mapa conceptual, i amb això em vaig guiant. És com una mena de full de ruta, no? Ara que està tan de moda el terme, que em permet anar fent el discurs. Però no sé per què, doncs, avui doncs, dic no, que no se m'escapi res, probablement perquè no he contrastat ni una de les dades que cito, ni molt menys, o sigui, tot és memòria que hi he posat. I aleshores demano disculpes d'entrada que pot haver alguna espifiada degut a que no he tingut cura a contrastar dades que ja ho fan els altres, vull dir que això, que eren caparrós el rector, bueno, jo ni me'n recordava qui era el rector en aquell moment. I per això no ho he dit, que el rector era aquest o aquell, dic, bé, si l'espifio, no. Bé, l'origen de la meva relació amb la Teresa arrenca llunyanament, perquè no és exactament això, però llunyanament del segon congrés de cultura catalana. En el segon congrés, els juristes, hi teníem un raconet que ens permetia debatre qüestions relacionades amb la llengua i el dret. I érem, entre d'altres, l'Antoni Mirambell, que ha estat fins fa poc síndic de Greuges de la Universitat, i en Joan Ramon Soler, de la Direcció General de Política Lingüística. I el responsable n'era el notari Josep Maria Puig Salelles, preocupat aleshores amb el règim de l'oficialitat de la llengua, que ell qualificava de doble oficialitat. Rebutjava el terme cooficialitat perquè entenia que podia ser interpretat de manera perversa. Malauradament, el temps li ha donat la raó. Arran d'aquella trobada, vaig entrar en contacte amb il·lustres lingüistes, entre els quals s'hi troba la Teresa. Tot i que tots dos professàvem a la mateixa universitat, la Històrica Universitat de Barcelona, no ens coneixíem personalment. Aquesta nova coneixença, a part de coincidir eventualment al Servei d'Esports de la UB, em va permetre ampliar el cercle de relacions amb el món de la lingüística gràcies a la seva vinculació amb el Departament de Llengua Catalana, dirigit aleshores pel malaguanyat professor Joan Solà, i en el qual treballaven personalitats que també han destacat en el món de les lletres, com ara en Carles Duarte, el qual també ha estat citat, de qui em reconec d'autor en algunes de les tasques a què faré referència. En l'àmbit estrictament acadèmic, he d'esmentar en primer lloc una activitat força rellevant duta a terme per impuls de la Teresa. Es tractava d'un màster, el qual també ha estat esmentat ja diverses vegades, per la formació de planificadors lingüístics, en el qual em va encomanar la responsabilitat de la docència d'una matèria anomenada Llengua i Dret, on em podia esplaiar sobre la incidència de la regulació de la llengua en diferents àmbits. Més enllà de l'àmbit oficial o públic, per mi tenia especial interès l'àmbit socioeconòmic, en el qual l'abast de la regulació és força més complex perquè es tracta d'un sector on s'hi barregen les relacions, els interessos de caràcter públic amb els estrictament privats. Cal trobar un equilibri i això no sempre és fàcil. Malauradament, l'experiència va durar poc temps. El màster estava finançat per la Direcció General de Política Lingüística amb un pressupost que procedia dels famosos serrells i quan es van acabar els diners es va acabar el màster. Tot i això, la Teresa és també responsable de que jo no abandonés la preocupació del notari Puig Salelles i que m'impliqués en les tasques de normalització que duia a terme a la Universitat de Barcelona. En aquella època es va posar en marxa la Comissió de Política Lingüística, al capdavant de la qual hi havia el professor Josep Maria Pons. Una de les primeres tasques que vam prendre la comissió va ser la redacció d'un reglament d'usos lingüístics que, si no tinc mal entès, encara deu ser vigent. No ho sé si ho és o no ho és, perquè a mi la normativa universitària em depassa. I ja no sé què és el que està vigent o el que no està. És com la plantilla. Es va aprovar una plantilla abans de l'any 92, per exemple, parlava Horitzó 92, i jo no tinc constància de que s'hagi derogat mai. Però després això va continuar sent el huerto del francès. Es va acabar la plantilla i tothom va fer el que li va donar la gana. I varen participar professors de diverses, en aquesta comissió i varen participar professors de diverses facultats interessats a definir les posicions subjectives i els àmbits d'incidència, entre els quals recordo especialment, n'hi havia d'altres, però recordo especialment el professor Joan Vallès de la Facultat de Farmàcia. El reglament d'usos lingüístics de la Universitat de Barcelona havia de servir de model per una regulació de l'oficialitat de la llengua en l'àmbit universitari català.
I això va fer que el Consell Interuniversitari de Catalunya constituís una comissió específica amb aquesta finalitat que coordinava l'actual consellera Irene Rigau i a les reunions de la qual assistien el professor Antoni Milian, company també de Dret de la Universitat Autònoma de Barcelona, i crec que el professor Guillem López per la Universitat Pompeu Fabra. No n'estic segur. Ara mateix no recordo com va acabar el tema, però em temo que la idea inicial no va acabar de fructificar i el tema es va quedar en el congelador. Passant a un altre àmbit, un amic meu, jueu, americà d'origen alemany, a qui vaig conèixer a la Universitat de Friburg quan era estudiant, em preguntar-li fa poc si no havia exercit mai com a advocat a Alemanya, perquè viu a Alemanya, em va respondre: desenganya't, el dret és llengua i jo no domino l'alemany com a natiu. Això em va fer reflexionar sobre la importància del domini de la llengua en l'exercici professional i la necessitat de desenvolupar unes bones habilitats lingüístiques i comunicatives. És ben sabut que l'àmbit del dret i de la justícia és un dels àmbits en què l'ús de la llengua està menys normalitzada. El percentatge de sentències dictades en català és senzillament testimonial. Les vistes orals en català són minoritàries. La majoria dels jutges no fan servir el català com a llengua habitual de comunicació amb el personal adscrit al seu organisme, com tampoc amb els advocats, secretaris, fiscals o el públic en general, ni oralment ni per escrit. Els advocats tampoc ho fan en els seus escrits, tot i parlar en català amb els seus clients. La cosa no és gaire diferent en els registres públics o en els protocols notarials. Les causes que això sigui així són complexes i en part conegudes, motiu pel qual no m'estendré ara a comentar-ho. En canvi, sí que m'interessa subratllar la tasca que també va impulsar la Teresa en l'àmbit acadèmic i que ha tingut una repercussió modesta, però no gens negligible, en l'àmbit del dret. Es tracta de l'elaboració dels vocabularis d'especialitat que els serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona va dur a terme a les diferents facultats, entre les quals, naturalment, també la de dret. La contribució de la Teresa a l'impuls d'aquesta activitat va ser determinant perquè em decidís a realitzar la traducció del català d'alguns textos legals amb l'ajut inestimable d'en Carles Duarte. La meva decisió connecta amb la reflexió que he esmentat abans sobre la relació entre la llengua i l'exercici professional del dret. Si l'ús social del català en l'administració de justícia es troba en un estat lamentable, en part és degut a l'absència d'eines disponibles que facin possible una comunicació més normal en aquesta llengua i la traducció de textos, dels textos legals, venia a cobrir aquest buit. Però la qüestió no s'atura així, perquè el problema no és només instrumental, sinó cultural, i per tant toca de ple l'àmbit educatiu. Cal que els estudiants de dret estiguin familiaritzats de bon començament amb el llenguatge de la seva professió, i això és responsabilitat nostra i de la institució a la qual servim. Els anys d'escolarització en català han portat a la universitat noves generacions d'estudiants que no tenen dificultats greus per expressar-se en català oralment o per escrit. És aquests estudiants els que ens hem de dirigir i donar-los l'oportunitat a que practiquin i desenvolupin les seves habilitats comunicatives també en català, per tal de completar així el cicle formatiu que han començat a l'escola i fent possible també així una extensió de l'ús social d'aquesta llengua. Afortunadament, no tenim ara els conflictes que teníem anys enrere i el nombre de grups en docència en català ha anat augmentant. No gaire a la Facultat de Dret, però ha anat augmentant. No hi ha ningú que xiuli, es cridassi o se'n vagi de l'aula perquè el professor parla en català, com m'ha passat a mi. Fins i tot m'han arribat a dir que parlés en Cristiano, no en Cristiano Ronaldo, perquè no existia, però també m'ho haguessin dit. Però seguim tenint problemes en l'àmbit de la docència degut a que una minoria d'estudiants reclama i imposa a tot el col·lectiu l'ús de textos en castellà només perquè en l'especificació de la llengua del grup en el pla docent diu que la docència és en castellà. Sembla que aquesta necessitat està establerta en alguna normativa que desconec i que podria estar justificada pel fet de donar-ne publicitat a l'estudiant a l'hora d'escollir el grup al qual vol assistir i garantir-ne l'efectivitat de l'elecció. Però pot tenir efectes perversos si s'interpreta que la llengua del grup no és només la que parla el professor, sinó que s'estén també als textos i materials que prepara el docent. Una qüestió diferent, i sobre la que ara no m'entraré, és si la normativa en qüestió pot contradir l'elecció del professor a fer servir una llengua o una altra, tal com li reconeix el reglament d'usos. Com a experiència positiva, he de reportar la que tenim en un curs sobre reclamació d'un crèdit canviari. El curs intenta replicar a l'aula la pràctica professional
i acaba el curs amb una vista oral a l'escola judicial presidida per un jutge en pràctiques. He de dir que l'escola sempre ha procurat proporcionar-nos un jutge que parlés català per fer la vista en aquesta llengua, tot i que els estudiants, malgrat que classe la llengua vehicular és el català, en les vistes, per inèrcia, tendeixen a fer-ho en castellà. També cal congratular-nos de la publicació de versions en català, Rectius en Lenguas Cooficiales, dels principals textos normatius provenients del Gobierno o del Congreso al Boletín Oficial de l'Estado. En aquest aspecte, l'impacte de la tasca d'impuls a les traduccions i a l'acció política del moment és evident i és aquest un mèrit que ha de ser destacat. Igualment, ens hem de congratular de les versions consolidades dels textos normatius que du a terme el Departament de Justícia de la Generalitat i que té disponibles en la seva pàgina web. Un dels problemes que estem patint actualment és el de l'alta inflació normativa que abasta tots els àmbits públic i privat. Fins ara semblava que el dret privat se'n lliurava, però actualment no és així. Tots els àmbits del dret, sense excepció, estan sent objecte de canvis normatius constants, més o menys intensos o extensos. Això fa que el Boletín Oficial de l'Estado faci pública periòdicament una versió consolidada que incorpora les modificacions que s'han esdevingut i les integra en un text unitari. Aquestes versions consolidades no són objecte de traducció pels serveis del Boletín Oficial de l'Estado i ha de ser el Departament de Justícia de la Generalitat el que se'n faci càrrec. Finalment, i per acabar, no puc deixar de fer referència a una situació que m'ha incomodat força. Fa poc, un grup d'innovació docent de la Facultat de Dret de la Universitat de Saragossa em va convidar a impartir una conferència sobre com treballàvem nosaltres les competències transversals. En el decurs de l'acte vaig passar un vídeo de 7 minuts de durada en què mostrava la nostra feina. Els estudiants es passaven tant en català com en castellà i jo em vaig encarregar de subtitular les seqüències en les quals es parlava català. En l'apartat de comentaris de l'enquesta de satisfacció que acostumen a passar en aquests actes, 3 professors de dret, d'un total de 15, és a dir, un 20%, van manifestar, por favor, no pongan vídeos en català, aunque sean subtitulados. Sic transit gloria mundi. I perdonin la llatinada, n'hi ha per tirar el barret al foc. Bona tarda. Gràcies a l'organització per convidar-me. Estic molt contenta de compartir taula amb vosaltres i també de compartir una reflexió sobre planificació i serveis lingüístics amb tots els que sou aquí. Però especialment estic contenta perquè aquestes xerrades amb la Teresa Cabré em permeten continuar una conversa que mantenim, una conversa intermitent que es produeix cada vegada que coincidim en un acte, però una conversa persistent també, i perquè sempre em diu, ja saps que no estic d'acord amb tu. Aquesta conversa va començar el 2011 al Quebec amb unes trobades per parlar de terminologia i multilingüisme. Una altra cosa per la que també estic contenta és perquè potser podré desambiguar una frase amb un final una mica inquietant que a vegades em diu, que és això que he explicat abans ara, a l'UPC sou el primer servei lingüístic, però sou un servei diferent. Doncs bé, des d'aquesta excentricitat de la UPC, que és una universitat que no té llengües, des de la posició excèntrica d'un equip de lingüistes enmig d'enginyers, d'arquitectes, de matemàtics i sobretot de pragmàtics, doncs us parlaré avui. Però això sí, d'una manera doncs, molt compromesa amb les dinàmiques dels serveis lingüístics universitaris, apassionadament compromesa. Molt bé, doncs el que podria fer per explicar-vos aquesta història doncs, és parlar d'èxits i de resultats de centenars i milers d'alumnes de cursos de català, de certificats oficials emesos, de termes tècnics i científics, d'estudiants acollits, de models de documents o de reunions de comissions interuniversitàries, però no. Diguem que avui ens convoca la possibilitat de parlar de planificació lingüística a la universitat i del paper dels serveis lingüístics doncs, en aquesta matèria.
Ho faré a partir dels dos models de què ha parlat la Conxa Planes abans, que són dos models que tenen a veure amb canvis importants d'entorn, la normalització lingüística i el multilingüisme, que representen com dos moments constituents, un a començament o a meitat a partir del 75, a finals del 70, i un altre que jo diria, si jo situo, cap a finals del 2000, que és el del multilingüisme. I en definitiva que són dos canvis o dos propostes de canvi d'estatus quo lingüístic, per utilitzar un terme que diguem que se sent molt ara en aquests moments polítics nostres. Doncs molt bé. La normalització neix associada a aquests grans valors, a aquests valors forts, a aquest moment d'impuls d'eufòria que ha dit la Teresa Cabré, associada a paraules tan valuoses com democràcia, llibertats, recuperació de la llengua i la cultura catalanes, catalanització, i a més utilitzant nous conceptes de planificació lingüística com ara llengua pròpia, llengua d'ús normal, normalització lingüística. La Teresa Cabré, al 90, a les primeres jornades de serveis lingüístics, resumeix aquest model, o sigui, jo també he llegit, crec que els mateixos textos, ja ho veuràs, i aleshores ella diu, el canvi lingüístic és l'objectiu. I també diu, parla de, com hem parlat tots, del procés, el procés de normalització lingüística, del català, la, i el subratllat és seu, la llengua de treball, la llengua d'ús normal, tornem a trobar aquest concepte que ens agrada molt, sembla en el nostre país, un país normal, una llengua normal, i a més també trobem aquesta idea del capgirar, que a mi m'ha recordat les anteriors eleccions, capgirem aquest canvi, aquesta proposta de canvi d'estatus quo. Quant a les estructures, que la Conxa també ha utilitzat aquest concepte d'estructures, hi veig tres nivells. Podem parlar d'estructures a la universitat, d'organismes oficials i de legislació. La normalització a les universitats comença amb grans declaracions, també amb declaracions esplèndides, el manifest de Bellaterra, acords dels claustres generals. Diguem que hi ha aquest impuls i aquesta proactivitat i aquesta transversalitat i aquest assumir com a conjunt que volem, que tenim una aspiració. Després, anys, temps després, neixen els serveis, es creen els serveis. Efectivament, el primer és el Servei de Català de la UPC. I ara intento preguntar-me, o jo m'he preguntat, i per què? Per què va ser el primer que va néixer com a estructura? Doncs precisament pel que és la principal feblesa i la principal fortalesa, o el principal defecte i la principal virtut de la UPC, que no tenim filologies. Mentre que l'Autònoma i la UB, érem tres universitats només en aquells moments, s'hi van incorporar per tirar endavant la normalització lingüística professors, professores dels departaments de filologia, i es van articulats amb comissions lingüístiques que ja funcionaven i tiraven endavant plans de normalització lingüística, la UPC això no ho tenia. Per tant, es comença a funcionar d'una manera aprenent, fent aprenent, sense gaire planificació, com tu també has destacat. Anar aprenent. A més, es crea com a estructura de servei general, com un servei d'esports, el pragmatisme de la UPC. I aquí també voldria destacar una, diguem, capacitat anticipatòria del rector Ferreter, que després va ser rector de la UOC, que l'any 85, una miqueta abans que es constituïssin el Gabinet de Llengua Catalana de l'Autònoma o el Servei de Llengua Catalana de la UB, va dir no, el nom no pot ser Servei de Català. La normalització algun dia ha d'acabar i les necessitats lingüístiques han de perdurar. I ho va patejar d'una manera, diguem, com molt anticipatòria, no tinc altra manera de dir-ho. I fixeu-vos que tot això passa a les universitats fins i tot abans del naixement d'organismes oficials o d'abans de la Constitució espanyola. És ben bé molta proactivitat, que és un element que tornarem a trobar en el moment del segon model, en el naixement del segon model, en el multilingüisme. Agafant el Servei de Llengües de la UPC com a prototipus, encara que siguem excèntrics, diguem
que naixem tots fent traduccions i correccions i cursos de català, després ens anem estructurant inicialment per especialitzacions, llenguatge administratiu, llenguatge tècnic i científic, terminologia, encara que potser cada unitat només està constituïda per una persona i finalment adoptem, diguem, l'organització canònica, assessorament, formació i dinamització. Quan a missió pot ser un exemple de la missió que ha perdurat durant 30 anys, promoure el coneixement i l'ús del català com a llengua pròpia, a la UPC també dèiem la qualitat de la documentació multilingüe, perquè de seguida vam tenir un traductor d'anglès, per mitjà de serveis i recursos d'assessorament, formació i dinamització lingüístiques. I molt important, una altra estructura que apareixia en la diapositiva anterior és el màster de planificació i serveis lingüístics i fins i tot les jornades que defineixen quin és el model de servei lingüístic i a més defineixen quin és el perfil de professional. La idea bàsica és professionalització i també especialització, encara que hi ha una frase que matises i dius, bueno, sense arribar a l'extrem de que això ens impedeixi la flexibilitat, però les idees clau, les idees grosses són professionalització i especialització dels tècnics lingüístics. Molt bé. Per parlar de l'altre vessant de planificació, només una mirada molt ràpida. Ja veiem que des de bon començament hi ha PNL, plans de normalització lingüística, PDL, plans de normalització i plans de dinamització lingüística. Aquí estan els que he trobat referenciats de les tres primeres universitats. La resta, penseu que neixen el 92, la resta d'universitats. Aquí una altra excentricitat de l'UPC, diguem. Després d'un primer pla de normalització lingüística, nosaltres parlem en termes de planificació estratègica, que ha estat una activitat bastant important a la nostra universitat durant anys. Per això parlaven del pla de qualitat lingüística o del pla estratègic o de cartes de servei, que és una terminologia, ja us dic, del terreny de la planificació estratègica i no tant de la política lingüística. Una referència als reglaments per veure que el reglament d'usos lingüístics de la UB comença el 91, però que el requisit al que han fet referència del personal docent investigador no arriba fins al 2010. Diguem que aquí hi ha un avançament importantíssim, però que també alhora és una fortalesa i una debilitat, perquè realment si fem balanç d'aquesta estratègia regulativa, doncs els reglaments d'usos lingüístics tenen clarobscurs. Per exemple, la impugnació del reglament de la Universitat Rovira i Virgili o aquesta dificultat de trobar un ancoratge en el marc legal, doncs en poden ser exemples. I fem el balanç, el que tots sabem, però contraposem-ho. Grans èxits, part d'èxit, la part positiva, parts fortes i parts febles. El que hem dit sempre, l'ús social com una fortalesa, l'ús oficial com una fortalesa i l'ús social més difús. Per exemple, doncs hi ha gent que parla de l'ús a l'aula i l'ús al pati. L'ús institucional fort, però el concepte d'ús individual que la universitat fa que l'administració s'implanti de manera total al català i en canvi tot el que hem estat parlant dels usos de la docència i la recerca. Èxit en la intervenció en el corpus, però feblesa, per tant, en la intervenció en l'estatus, en els usos lingüístics. Molt d'èxit en l'estratègia productiva, molts recursos, molts serveis, milers, centenars, però estratègia regulativa feble. Un gran entusiasme i una gran dedicació en el treball tècnic, però a vegades unes mancances en els acords polítics dels òrgans interns de la universitat i dels òrgans externs. Molta implicació dels serveis lingüístics, però una queixa constant que es pot resseguir en totes les conclusions de les trobades de serveis lingüístics universitaris on es diu demanem, exigir més implicació i més compromís dels òrgans de govern de la universitat. I moments inicials d'impuls del procés i unes certes inèrcies que després hem anat denunciant. I unes frases que també trec d'aquestes jornades dels anys 90. El director general de Política Lingüística, Miquel Reniu, diu, ja el 90,
cal un nou impuls en el difícil camí del procés de normalització lingüística. Han passat 5 anys i ja cal un nou impuls. Els serveis lingüístics reivindicatius, no? Veiem la necessitat de definir un horitzó de normalitat lingüística. Bueno, fins quan, a on, quina és l'Ítaca? I la Teresa Cabré ja alertant, el servei lingüístic no pot actuar en cap cas com a protagonista i únic responsable. El responsable de la normalització lingüística és la direcció. Però comencen a passar coses, desajustos en aquest model que hem posat amb el títol del repte de l'Espai Europeu d'Educació Superior, com s'ha dit abans, traient-ho fins i tot de títols de jornades de serveis lingüístics universitaris. El català davant del repte de l'Espai Europeu d'Educació Superior, deia un. Una trobada. Una altra trobada, per exemple, les universitats davant el repte del multilingüisme. Per tant, fixeu-vos també que hi ha que la Generalitat i les universitats organitzen jornades de mobilitat i llengua, perquè l'accés, l'arribada d'estudiants internacionals, diguem, representa com un obstacle o una disfunció en el model previst de normalització lingüística. Respostes adaptatives que ja han sortit dels serveis lingüístics. El canvi de nom és una resposta adaptativa que dona compte d'aquest procés. La UB passen a anomenar-se serveis lingüístics, o per exemple a l'Autònoma hi ha una fusió entre el Gabinet de Llengua Catalana i l'Escola d'Idiomes, convertint un servei de llengües amb més de 60 persones de perfils molt diversos, doncs, amb una eina potentíssima. Però no només a la universitat, també veiem aquests processos adaptatius amb aquests indicadors lingüístics associats al finançament de les universitats que s'impulsen des de la Secretaria d'Universitats i Recerca, o per exemple, un altre cas, es passa dels ajuts de normalització lingüística, subvencions per a projectes de normalització lingüística, a subvencions interlingua que ja incentiven els projectes en anglès, la promoció de l'anglès. Quin és el model? O sigui, igual que abans hem dit les paraules grosses, els valors, aquí també els canvis d'entorn ens porten unes paraules grosses: globalització, internacionalització, Espai Europeu d'Educació Superior, Unió Europea. Semblen coses com abstractes, però que podem fer una traducció concretíssima en usos lingüístics i en necessitats lingüístiques. Només posaré un exemple i així no ho repassem tot. Tindreu la presentació la tindreu disponible. Per exemple, un tema sobre el qual discutim molt, bueno, la competitivitat i l'excel·lència de les universitats, que subjectivitza amb els rànquings. Quina universitat no vol estar en els rànquings internacionals? Si obres la pàgina de la Universitat de Lleida, crec que és el primer que, o Rovira i Virgili, ara posa som en el rànquing, bé, doncs, rànquings com el de Xangai o QS, indicadors que afecten la llengua, per exemple, articles publicats en revistes indexades, Nature, Science, la ràtio d'autoria internacional, el nombre de PDI estranger, la proporció entre estudiants estrangers i locals, el nombre de convenis amb l'estranger, fins i tot el del Mundo, hi ha un rànquing del Mundo, no sé per què, però en fi, estava bastant reconegut, els idiomes oferts. Diguem, cadascuna d'aquestes coses, per abstracte que ens sembli, té una translació, té una equivalència amb qüestions ben concretes. Molt bé, conclusió de les universitats, amb aquesta frase, cal gestionar el multilingüisme. La primera universitat que aprova un pla pel multilingüisme és la Pompeu Fabra, abans que cap altra, el 2007. Es diu PAM, Pla d'Acció pel Multilingüisme. Utilitza per primer cop aquest terme, és novedós el terme, però també és novedós en molts dels conceptes que maneja, diferents en la planificació lingüística. Per exemple, doncs ja parla de les llengües de treball. Recordeu la Teresa Cabré, deia el català és la llengua de treball. Doncs aquí apareix les llengües de treball. I sí, trilingüisme, perquè esmenta català, castellà i anglès. Un altre concepte novedor, però que ha sortit moltíssimes vegades, la seguretat lingüística.
que és un intent d'incidir en els usos docents fent transparència de la llengua de les assignatures, que com ha dit el Toni Font, té les seves parts positives i les seves parts negatives. O, per exemple, els conceptes de protocols de gestió d'aules multilingües. Molt bé, doncs a partir d'aquest venen tota la resta d'universitats públiques entre el 2007 i el 2010 publiquen el seu pla de llengües pel multilingüisme. L'Autònoma, el lema és pla de llengües, una aposta estratègica pel multilingüisme. La UPC, pla de llengües pel bon govern del multilingüisme. Lleida, pla operatiu per al multilingüisme. La UB, pla de llengües, a l'últim, dieu una eina de gestió al servei del multilingüisme. I la Rovira i els plans de política lingüística a la Rovira i Virgili i Girona, que de seguida parlen d'això que serà importantíssim, que és multilingüisme amb garanties de seguretat pel català o multilingüisme tot garantint la llengua pròpia. Bueno, i això realment què estava passant a les universitats? Doncs us he de dir que aquest terme que hem usat abans de la proactivitat, doncs, a tope. Què ens trobem des del servei lingüístic? Des del servei lingüístic veiem que s'aprova un pla de govern 2006-2010 que inclou per primer cop objectius lingüístics. Per exemple, diu, volem promoure l'aprenentatge i l'ús de terceres llengües, volem crear productes comunicatius en anglès, volem augmentar els màsters i les assignatures de grau en anglès, volem que els estudiants assoleixin la competència en tercera llengua, que la UPC és un requisit des de 2008. I volem incorporar la competència de comunicació eficaç. Però és que aquests objectius del pla de govern es transformen en acords de govern. Per exemple, s'aprova el marc de graus, el marc per la implantació dels 9 graus, i allà s'aprova un requisit lingüístic. Això passa a la normativa acadèmica. S'aprova una mesura de reconeixement de la docència en anglès del PDI. S'aprova un pla de política internacional que parla d'internacionalització a casa, d'accions d'acollida d'estudiants i de promoció lingüística cap a fora. Bé, davant d'això, el servei lingüístic, doncs ens vam plantejar doncs, quin és el nostre rol. Hem de ser aliens a aquest procés perquè nosaltres promovem el coneixement i l'ús del català. Bé, penseu que aquí el concepte crec que vam usar més va ser hem d'alinear-nos amb els objectius estratègics de la universitat i transformar objectius estratègics en objectius lingüístics i a l'inrevés, d'una manera articulada i sistemàtica, on també hi hagi, a més d'objectius de l'anglès, que potser pot portar un altre vicerrectorat, el de política internacional, conjugar-los amb els objectius de català. Molt bé, això ho fem publicant el Pla de Llengües i té una translació directa 2 anys després en els mateixos estatuts de la UPC, els nous que s'aproven, on a més d'articles que ja existien, com el de la llengua pròpia o els processos d'acollida, apareix un article sobre multilingüisme on s'esmenta el rol, el paper del servei de llengües, la funció del pla de llengües i aquesta articulació de què estem parlant. Però bueno, tot això hauria estat possible només perquè ens hi vam posar molt forts, diguem? Doncs no. És fonamental una política directa sobre les llengües des de la Generalitat, des de la Secretaria d'Universitats i Recerca. Hem parlat dels indicadors lingüístics que s'aproven el 2009. Mireu quins indicadors hi ha. Obliguen a tenir un pla de llengües per impulsar el multilingüisme. Això explica perquè totes les universitats el tenen i no es produeixen, diguem, deixadeses. S'avaluarà la qualitat lingüística dels webs en català i en anglès. Es tindrà en compte el percentatge d'acreditacions o de coneixements de català i d'anglès del personal docent investigador i del personal d'administració i serveis. Es valorarà que hi hagi transparència o seguretat lingüística, és a dir, que la informació sigui pública abans de la matrícula i que comprometi, responent al Toni Font, i que comprometi
Es valorarà el percentatge de docència en anglès i català en graus i màsters i també les activitats d'acollida lingüística als estudiants internacionals i al PDI internacional. Això pel que fa al finançament per objectius, que és una manera que té la Generalitat o la Secretaria d'Universitats i Recerca de moure polítiques lingüístiques a la universitat amb el finançament. Però també en el moment de l'aprovació dels plans d'estudi de grau també va demanar que s'expliqués que aquests plans preveiessin com s'ajudaria els estudiants a assolir la competència en una tercera llengua. Altres mesures que té la Secretaria per impulsar objectius lingüístics són els incentius a través de subvencions. Hem parlat d'interlingua, però també de Parla 3, que ja s'ha dit en aquest, que dona, compensa econòmicament els estudiants que es treuen el certificat de nivell B2 d'una tercera llengua. També incideix promovent decrets o aprovant lleis que fixin, per exemple, el requisit, aquest famós requisit que ha trigat 10 anys, del PDI, o el requisit de nivell B2 per obtenir el títol de grau. Tot això ho fa a través del Consell Interuniversitari de Catalunya, el SIC i de la Comissió de Llengua. I ara entrem molt succintament i només com un exemple d'un entre els diferents plans de llengües a quatre conceptes. Nosaltres, seguint la tradició de l'utillatge, diguem, de la planificació estratègica, vam definir una visió 2020, una missió del pla de llengües i uns valors. I a partir d'aquí, un full de ruta, ho sento, ho dèiem fa molts anys, ara ja està gastat. Anem a veure. Només he agafat la primera frase. Hi ha tres o quatre paràgrafs, però mireu la primera. L'UPC, el 2020, és una universitat multilingüe. Anem a veure la missió del pla de llengües. Un instrument per a la governança, que haurem d'entrar aquí, la governança, és a dir, el joc entre llengües del multilingüisme. No és el multilingüisme seques, és l'intent de govern del multilingüisme, a través del qual consensuem el model lingüístic, establint objectius, accions transversals, i quant a valors, foment i ús del català com a llengua pròpia, impuls de terceres llengües, especialment l'anglès, l'UPC sempre ho concreta, especialment l'anglès, garantia de drets i deures lingüístics i aposta pel multilingüisme i per la interculturalitat, que és un altre valor de la Unió Europea i de la nostra... Perfecte, dos minuts. Quatre àmbits estratègics. Nosaltres ho hem barrejat tot. No hem fet com a la xarxa Vives, normalització del català, multilingüisme... No, nosaltres hem dit, treballarem en quatre àmbits. Disponibilitat lingüística, disponibilitat en diferents llengües, de documents, d'usos, capacitació de les persones perquè esdevinguin plurilingües, qualitat lingüística dels usos, especialment de la documentació, interculturalitat, promoure la interrelació entre estudiants campus, internacionalització a casa, que és el at home que diuen. Objectius, 48 objectius que preveuen objectius de diagnòstic, de regulació, de suport, és a dir, el catàleg de serveis, de prestacions, els recursos i objectius d'avaluació. Canvi, adaptació de la missió del servei de llengües. Recordeu aquella que hem dit abans? Doncs ara dissenyem solucions, molt llenguatge de planificació estratègica també, dissenyem solucions a les necessitats de l'UPC sobre promoció, aprenentatge i qualitat de les llengües. Treballem des del compromís amb el català com a llengua pròpia i amb proactivitat davant dels reptes del multilingüisme i la interculturalitat de la nostra societat. Balanç. Normalització lingüística, multilingüisme. El model quebecual, model francització enfront de la Unió Europea que parla del multilingüisme com un actiu. La idea de canvi lingüístic per la idea d'equilibri, de convivència sostenible, de distribució funcional. No pensar en una situació final estable, sinó que és una dialèctica permanent entre llengües. No és un procés, sinó un sistema. Els plans de normalització, que ara són plans de llengües, no tan vinculat a responsabilitat social només, sinó a competitivitat de la universitat i, per tant, a objectius estratègics de la universitat. Molts vicerrectorats implicats, ordenació acadèmica, internacionalització i estratègia conjunta del sistema universitari. Torno a la frase que tu també has triat de la Teresa Cabré. El servei lingüístic, i s'assembla infinitament i va ser una sorpresa
a la definició que hem fet nosaltres de servei lingüístic és any 90, és la unitat que organitza, com ella ha llegit, i també una frase de l'Isidor Marí, també del 90, que diu: els serveis lingüístics estan cridats a actuar simultàniament en els dos eixos, a l'any 90. Són unes visions anticipadores. I finalment, uns reptes, quatre que es dedueixen de tot el que he dit i quatre simplement que llancen idees i que potser portarien a quatre jornades més. Dificultat de l'objectiu. No és fàcil, això de la governança del multilingüisme no és fàcil ni de l'equilibri del sistema, però no és una competició entre llengües, és una dialèctica entre compromís social i competitivitat de la universitat. El risc de discontinuïtat de polítiques lingüístiques, estroncaments, etc. També l'instrument té uns límits. Els gurus diuen, del management diuen que no s'ha de parlar de planificació estratègica, sinó d'innovació, perquè l'entorn és massa canviant, queda en paper mullat a vegades o queda el paper ho aguanta tot. També aporta contradiccions a la transversalitat. Quan molts estan implicats, quan internacional, quan ordenació acadèmica, sempre hi ha una dificultat de coordinació i de risc de dispersió. I un risc de dispersió. Alguns perills que podríem tocar en altres moments. Com que fem també això, les coses que hem estat fent durant 30 anys, el problema és que repetim recursos, oferim la mateixa cartera de serveis i explorem a lo millor poc territoris que són complementaris, tangencials. Aquí hi ha uns enllaços que qui entri trobareu un article sobre què vol dir o què volen dir amb això del possible adjacent. Aquella especialització dels tècnics lingüístics ara és insuficient. Ara això dels professionals del coneixement, professionals en forma de T, profunditat de coneixements i amplitud de competències, els nous paradigmes de TIC, que també són de tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement i tecnologies de l'empoderament i la participació, segons la Dolors Reig, doncs ens canvien els esquemes. I la crisi, que no vull deixar de dir-ho perquè el servei en què jo treballo ha patit molt la crisi i una reducció de personal molt important. Aquí teniu un article del Joan Subirats que diu: ja no podem anar tirant a l'administració pública amb polítiques incrementalistes, hem de prioritzar, hem de focalitzar i hem de renunciar a coses. La idea de millor ràpid que no pas perfecta, que és un biaix que tenim en els serveis lingüístics, i sobretot la necessitat de col·laboració. Trobareu penjada la presentació en tots aquests canals i podem continuar la conversa, em podeu contactar per correu electrònic o a través de Twitter, i moltíssimes gràcies. Bon vespre. En primer lloc, com toca, he d'agrair la invitació a participar en aquest acte d'avui, tot i que he de dir que quan me convidaren vaig posar una certa resistència pel respecte que m'imposava la Teresa Cabré, per una banda, i per altra banda perquè també crec que a les Illes Balears hi ha persones que han tingut una relació més directa i probablement més constant amb ella que no jo. Però no me l'he resistit gaire. La mateixa telefonada al final ja vaig dir que sí, que vendria per dues qüestions. Per una banda, per la finalitat, evidentment no m'hi podia negar, i per altra, per qui m'ho demanava, amb qui des de fa molt d'anys, a través dels serveis lingüístics, han tingut contacte. Com haureu vist o s'ha pogut intuir el currículum que ha fet a la presentació, jo no puc dir, com ha dit la Teresa Cabré al començament, que no som sociolingüista, som lingüista, perquè jo hauria de dir no som sociolingüista, no som lingüista, no som no sé què. De vegades te diuen en quin animal te podries comparar si fosses un animal, i jo, és una idea robada, però dic que probablement m'hauria de comparar amb els ànecs, perquè els ànecs fan de tot, caminen, volen i neden i no fan res bé, i un poc aquesta seria el meu perfil
professional, podríem dir com a mínim professional. Dit això, aquest preàmbul, i demanant disculpes per tant per la meva intervenció, he de dir que des de fa molt de temps a Mallorca coneixem la Teresa Cabré. De fet, els seus primers moments docents varen ser a la Universitat de Barcelona, però a la delegació que tenia a Palma l'Estudi General Lulià. Aleshores no era Universitat de les Illes Balears, no és Universitat de les Illes Balears fins l'any 85. Bé, abans havia estat Universitat de Palma, però evidentment el nom no era gens adequat des de la perspectiva de les altres illes i va passar a ser Universitat de les Illes Balears, el 85. En aquell moment sembla que va ser un any que va fer docència a Palma i jo no vaig tenir l'oportunitat de poder assistir a les seves classes per un any, me sembla que va ser, però alumnes seus que va tenir aleshores la recorden amb molta admiració, amb molt d'entusiasme i afecte. De fet, la deixa que hi va fer, la percepció és una percepció que aquí s'ha repetit en relació a ella i que encara se continua mantenint. Jo vaig començar un poquet més tard que ell hi fos, mala sort, en aquest sentit per part meva, vull dir, i en aquells moments, encara que vàrem ser la primera generació que vàrem fer tota la carrera a Palma, encara som titulars de la Universitat de Barcelona, no som de la Universitat de les Illes Balears. No va ser fins gairebé, no 10 anys, però a prop de 10 anys després que vaig tenir l'oportunitat d'assistir, diríem, a unes sessions o unes classes seves, si no vaig equivocat, era en aquells cursos d'estiu de català de Mallorca que se feien a la Porciúncula, que s'organitzaren, em sembla que era l'any 78, l'Estudi General Lulià, que estava escrit a la Universitat de Barcelona i que inicialment va dirigir Naina Moll. Hi venien molts estudiants del Principat per augmentar la seva ciència i també, supòs, per gaudir de la zona de l'Arenal de Mallorca, però tenia també un aspecte molt positiu per als estudiants que residíem a Mallorca i era que podíem assistir a lliçons de professors que fins aleshores només coneixíem a través de la bibliografia o les citacions. Allà he tingut de professors en Joan Beny, Antoni Maria Badia i Margarí, Joan Solà i entre els quals hi havia Teresa Cabré. La impressió que em va causar les primeres classes o el primer moment que la va conèixer són aquest que s'ha repetit, una professora entusiasta, rigorosa, feinera, allò que han dit d'empenti criteri, crec que ho defineix molt bé, i a més que la manera, aquesta manera, fa que de tot d'una que la sents ja li dones la raó, perquè diu no pot ser que no tingui raó en la manera que ho diu. Hi ha persones que encara que tinguin raó no ho sembla, hi ha persones que no vull dir que no en tingui, però que encara que no en tinguin sembla tenir-ne. Per tant, això és una bona virtut. De llavors ençà han coincidit de tant en tant, evidentment de l'època de l'una de la porció que no se'n poden recordar, però després sí que hem coincidit altres vegades, i sobretot m'he aprofitat del seu deixant, allò que fan les barques, no, que deixen un deixant quan van, i del seu deixant me n'he aprofitat en molts aspectes, amb els serveis lingüístics, en la terminologia. Per exemple, el fet d'haver creat el trencat va permetre que en poc temps a les Illes Balears també creàssim un gabinet de terminologia a la universitat lligat amb el trencat, que organitzassin cursos de terminologia per persones del trencat que venien a Mallorca a formar altres professors que després formarien professors de secundària en els cursos de reciclatge que vàrem introduir, és a dir, que els professors que havien de tenir el títol de català per ensenyar secundària feien uns seminaris de terminologia, i tot això, evidentment, era aprofitar allò que s'havia fet des d'aquí.
També el tombant dels anys 90 vaig ser, com s'ha dit, vicerrector associat de normalització lingüística de la Universitat de les Illes Balears i d'alguna manera era de la meva responsabilitat una cosa que s'anomenava servei lingüístic aleshores, però eren una persona o dues que corregien, no era res més, el servei lingüístic i el contacte que vaig poder establir amb el servei lingüístic de la Universitat de Barcelona a través de la Teresa Cabré va ser molt profitós en aquest sentit i d'alguna manera van tornar a poder aprofitar des de les Illes Balears tot allò que s'havia fet. Que s'havia fet aquí. De fet, al cap de poc temps ja vàrem organitzar, no sé si seran trobades del servei lingüístic aleshores, però el que seria un precedent a les Illes Balears i també d'aquell moment me ve aquesta relació que sempre he mantingut amb persones de servei lingüístic de les universitats de Barcelona, de Catalunya, que en aquell moment eren 3 o 4 universitats, no eren més, va ser posteriorment que s'hi afegiren. I també a través, en aquest moment va ser quan em va presentar en Lluís d'Izaguirre, que també perquè m'interessava formació en qüestions d'informàtica i ja que és aquí aprofit per dir que de llavors ençà tenim molt bona relació. De fet, jo crec que els consells i el suport que vaig rebre sempre que li demanava de Teresa Cabré, la seva manera de fer, me va ajudar moltíssim en el compromís de les activitats que de normalització a l'UIP en aquells moments. Hem de tenir en compte que en aquells moments era la primera etapa de Nadal Batlle com a rector de la universitat i va donar molt d'impuls a la universitat, és a dir, va fer que una universitat que estava condemnada a ser molt petita en molts aspectes amb alguns pogués aviat destacar i també per un compromís fort en aquella època en la normalització lingüística, algunes vegades fins i tot escandalitzant determinats sectors de la societat baleant les seves declaracions a favor de la llengua, com per exemple bilingüisme sí, però català i anglès i aquestes qüestions que evidentment en aquell moment impactaven molt i per altra banda també hi havia un aspecte o ha un aspecte en el cas de les Illes Balears a tenir molt en compte en relació al paper de la universitat dins la societat i és que és l'única universitat de les Illes Balears, com a mínim de moment és l'única universitat de les Illes Balears i aquesta característica li dona un determinat privilegi en relació a la seva possible influència sobre el conjunt de la societat. De fet, en aquells moments, en aquells anys, que el govern de les Illes Balears era el PP que governava, la universitat, moltes de les activitats que feien en relació a la llengua, superaven els límits, diríem, de l'àmbit universitari i incidien amb molta freqüència sobre aspectes de la societat en general. És a dir, tenia aquesta funció. I a més, hi ha un altre aspecte també tenint en compte, que és que l'Estatut d'Autonomia, tant el primer de l'any 83 com el posteriorment, bé, l'adaptació posterior de no fa gaire anys, reconeix a la universitat la funció d'institució consultiva per tot el que fa referència a la normalització de la llengua. I això està molt important perquè la universitat ha estat com a mínim un contrapès en determinats moments quan hi ha hagut una voluntat forta d'anar contra la llengua catalana. Aquest fet, precisament, un fet tan, podríem dir, anecdòtic en determinats moments com aquest reconeixement oficial va fer que, per exemple, el TIL, el projecte de trilingüisme impulsat pel desgovern Bauçà, no pogués tirar endavant perquè s'havien votat, s'havien saltat la passa de consultar a la universitat. No havien fet el tràmit aquest i el tribunal el pogueren tirar enrere. Per tant, ara quan hi ha hagut el canvi de govern no, ja s'han trobat amb un TIL derogat en aquest sentit. Per tant, això és un fet important. En aquell moment la universitat tenia fa una funció emblemàtica de símbol de la normalització lingüística.
per exemple, l'any 1990, que va ser quan van començar a analitzar o a veure, a comptar els exàmens de selectivitat que se feien en català a la Universitat de les Illes Balears, se feien en català un 24% dels exàmens en català i la resta se feien en castellà, descomptant els exàmens de llengua, descomptant el de català, el de llengua estrangera i el de castellà. I la universitat, aleshores, feia aproximadament un 50%, eren els estudis que de vegades presentàvem en aquestes trobades de serveis lingüístics, un 50% de les classes en català en aquells moments. Per tant, la universitat estava molt per davant allò que, així com, de com arribaven els alumnes a la universitat. Però què ha passat durant aquests anys? Durant aquests anys, així com en determinats sectors de les Illes Balears, s'ha anat produint un procés de més avanç, de presència de la llengua, sobretot a l'ensenyament en general, la universitat ha quedat estancada, està en la mateixa situació. L'any passat, el curs passat, a la universitat se continuen fent el 50%, no arriba bé ara, de les classes en català. I els alumnes que arriben a la universitat a través de la selectivitat són els exàmens fets en català pels alumnes que fan selectivitat superen el 80%. És a dir, mentre l'ensenyament secundari ha crescut moltíssim la presència del català i, per tant, els efectes acadèmics, com a mínim, no d'altres usos, però els efectes acadèmics sobre la llengua catalana, sobre l'ús de la llengua catalana, a la universitat està exactament en la mateixa situació des d'aquest punt de vista. El funcionament de la universitat com a llengua d'administració o com a llengua de tràmits continua, evidentment, sent el català. Però allò que vull dir és que aquell símbol, aquell element simbòlic que era la universitat com a capdavanter del procés de normalització lingüística l'ha perdut en bona part. La universitat com a conjunt, abans era la universitat com a conjunt i per tant la universitat com a conjunt ha perdut un poc aquesta funció. El servei lingüístic de la universitat tot d'una va intentar ja reproduir tots aquests àmbits de feina en què se podia, des de la dinamització, la terminologia, canviar la formació del professorat, etc. I aquesta perspectiva o aquesta funció va ser d'alguna manera allò que permetia que també incidís fora de les parets de la universitat, en molts aspectes, sobretot en aspectes de dinamització. Això també, després arriba un moment, l'any 99, que es produeix un canvi de govern, el primer canvi de govern, podríem dir, que el PP no guanya les eleccions i la suma de tots els altres aconsegueix formar govern. Són tots els altres que han de formar govern per evitar que el PP faci govern. En aquells moments, el pes de la universitat crec que havia estat important. El PP no actuava declaradament en contra de la llengua catalana i, d'alguna manera, el referent era la política que se fa a Catalunya. Si a Catalunya s'aprovava una llei de normalització lingüística, al cap de poc temps, a les Illes Balears, hi havia una llei de normalització lingüística, de funcionament de l'administració, etc. I anaven d'aquesta manera. Anaven aprovant normatives, però després hi havia una deixadesa total en el compliment d'aquesta normativa, per tant, per part dels qui gestionaven el govern. Probablement l'aprovaven perquè sabien que no l'aplicarien. Si haguessin vist que l'havien d'aplicar, probablement no l'haurien aprovada. Però això va permetre una cosa, i és que aquest govern que va entrar el 99 se va trobar en una situació en què hi havia una gran distància entre allò que s'havia fet fins aleshores i allò que permetia la normativa aprovada fer, que permetia fer la normativa aprovada. I això va permetre que, sense modificar ni la llei de normalització lingüística, ni la llei de funció pública, ni altres, se pogués començar a actuar en molts aspectes sense haver de dur debat al Parlament sobre aquests aspectes. I, per tant, allò que s'aplicava eren les normes que havia aprovat els qui estaven a l'oposició.
I això va ser molt positiu, perquè totes les energies que s'haurien hagut de gastar discutint al Parlament se podien invertir en actuacions. I recordem que en aquell moment va deixar el PP, com a mínim a les Illes Balears, estava en certa manera descol·locat en aquest sentit, encara no tenien clar si l'efecte de la llengua, les consideracions, el suport de la població a la llengua els havia fet en part perdre les eleccions. I en aquell moment, per exemple, quan vàrem elaborar un pla de xoc per la normalització lingüística, la majoria d'ajuntaments del PP de les Illes Balears, hi havia per exemple el de Palma, s'hi van afegir. I recordem que d'aquell moment també és la creació de l'Institut Ramon Llull, que deu ser l'únic cas en què s'aprova per unanimitat del Parlament de les Illes Balears, del Parlament de Catalunya i del Congrés de Diputats. En tots aquests àmbits s'aprova per unanimitat. Per tant, el PP aleshores vota a favor de la creació de l'Institut Ramon Llull. Probablement el fet que no hi hagués hagut enfrontaments en el Parlament sobre aspecte lingüístic va afavorir aquesta posició per part del PP de les Illes Balears i que no trobàs, i que no cercàs suport al PP estatal per fer això, sinó que acordassin aquest aspecte. Evidentment, aquesta manca de fronteres entre la universitat i la societat va afavorir que quan hagueren d'agafar la responsabilitat de política lingüística del govern, aquesta experiència servís. I per altra banda, també els contactes que havien tingut durant aquella època dels serveis lingüístics, en serveis lingüístics de Catalunya i altres institucions o altres entitats, com terminologia, va facilitar que amb molta rapidesa se poguessin establir acords, convenis de col·laboració. Probablement és el moment en què de manera explícita i real i pràctica més col·laboració entre els governs hi ha de Catalunya i de les Illes Balears, no únicament dels governs, sinó dels governs i tot allò que es mou al voltant de la llengua, de la política lingüística. En l'Institut d'Estudis Catalans hi va haver acords. Un d'ells va ser la informatització del diccionari català valencià-balear, però també hi va haver acords amb altres aspectes, amb terminologia, l'elaboració de diccionaris amb el suport del govern de Catalunya i el govern de les Illes Balears. Se va evidenciar molt aquesta col·laboració. I amb els serveis lingüístics universitaris, també des de lectures, primeres lectures per neoparlants de català, una nonada guia de la conversa mèdica que no va arribar a sortir, va acabar les eleccions, varen capgirar la situació i ho varen impedir. D'aleshores ençà, a les Illes Balears hem anat tombant a cada elecció. L'any 2003 les forces del govern no fan majoria, fa majoria el PP, hi ha un canvi, i és quan se produeix una inflexió en el procés de normalització lingüística. Fins aleshores tot allò que s'havia aprovat, tot allò que s'havia regulat, sempre havia estat a favor de la llengua catalana. De vegades molt poc, molt més poc d'allò que esperàvem, però mai el Parlament feia... tornava enrere en determinats aspectes. A partir del 2003 hi ha intents clars de tornar enrere, de desmuntar fins i tot coses que el mateix PP ja havia aprovat abans. Hi ha el primer intent de model trilingüe, hi ha posteriorment la tria de llengua, la possibilitat de tria de llengua per part dels pares. És el govern Mates i les indecisions fan que no prosperi gaire aquest enfrontament. De tota manera, no hi ha l'impuls i no hi ha progrés en aquest sentit. El 2007 torna a haver-hi canvi de sentit del govern, torna a governar les forces progressistes, per tant, hi ha voluntat de créixer a favor, d'avançar a favor de la llengua catalana,
queda frenat, perquè en aquest cas ja el PP sí que actua en contra moltes vegades d'aquestes decisions, i després el 2011 torna a haver-hi canvi de sentit, governa el PP i el PP d'en Bauçà, que tot coneixem, i aquí sí que ja hi ha un enfrontament clar contra les mesures favorables al català, i comencen les mesures contràries a la llengua catalana. S'ha de dir una cosa també, durant el període 99-2003, a part d'aquest canvi que hi va haver de tendència política en el govern, és quan comença aquesta darrera onada d'immigració molt diversa, i des del govern se preparen algunes mesures precisament per integrar aquesta gent, perquè sabien perfectament que si no els rebíem se podien convertir en munició contra el procés de normalització lingüística, si d'alguna manera els qui els acollien eren uns altres. Pensem que l'any 99 la immigració estrangera a les Illes Balears representava el 7%, el 2003 ja representava el 15%, és a dir, amb aquesta legislatura se va duplicar, i actualment representa el 22-23%, per tant, en 10 anys ha tingut el mateix creixement que va tenir amb aquells 4 anys, per tant, van ser uns 4 anys bastant intensos en aquest sentit. L'experiència en el servei lingüístic, els recursos que teníem des de Catalunya en la Direcció General de Política Lingüística d'aleshores van tenir una relació excel·lent, van afavorir moltíssim la col·laboració. Jo sí que havia escrit, però en lloc de convertir el guió amb el que dic, he convertit el que he escrit en un guió, i ara ja no sé per on som. De tota manera, podríem dir, i tenint en compte aquests canvis que hi ha constants, que fan molt de mal al procés de normalització lingüística, aquesta manca de continuïtat, aquest desmuntar coses que abans havien muntat. De fet, l'altre dia, amb el conseller que vaig tenir, en Damià Pons, que el coneixeu en aquesta casa, li vaig dir, em sembla que ell era el meu conseller, dic, em sembla que del temps que nosaltres vàrem governar, només queda una cosa, ja tota la resta ho han desmuntat. I diu, quina? Dic, aquest dinar que fèiem, un pic cada any, no? Que els que vàrem a ser directors generals amb ell, un pic cada any fèiem un dinar. Dic, que crec que és l'única cosa que queda d'aquest moment. Però podríem dir, durant aquest temps no ha servit de res tot allò que fèiem. Podríem treure moltes coses que mostren que hi ha una situació en determinats aspectes més delicada, i en alt, però podem treure també moltes de positives. Només, i ja per acabar, em vull treure un fet. Primer, la sorpresa que va causar quan el govern Bauçà va fer que els pares triassin la llengua d'ensenyament per als seus fills. Evidentment, el govern Bauçà s'hi donava a triar, era perquè creia que triarien allò que ells volien i que el català quedaria reconegut. I també ho creem nosaltres. També ho creem nosaltres, i per tant, arguments en contra de la tria n'hi havia molts. Però el resultat va ser que, a hora de triar, tot i les insistències que va fer, que els va fer triar dues vegades, perquè la primera vegada no tenien prou informació, i com que no sabien triar, els va fer triar una altra vegada, més del 80% de la tria va ser pel català. Quan vàrem veure que això no funciona, per tant, és la primera mostra que aquests anys s'ha fet qualque cosa, perquè si haguéssim donat a triar la llengua 20 anys enrere, el resultat hauria estat el que sospitaven tots, que seria ara, no? I després una altra cosa, quan veuen que la tria no els afavoreix, decideixen impulsar aquest pseudomodel trilingüe, que l'únic objectiu és... Bé, hi havia una pàgina, una anècdota, tenia una pàgina web el president personal, i la tenia trilingüe. En castellà hi havia molt de contingut i molta cosa. En català hi havia més poc contingut, però a més un model de llengua, allò barcelonismes, barcelonismes al costat de mallorquinismes, un caos, i després entraves a la pàgina en anglès i no hi havia res. D'alguna manera,
és el model trilingüe que proposaven, eh? És el model lingüista, però no hi havia absolutament res, eh? Només hi havia la bandereta per clicar, per triar la llengua, i no hi havia absolutament res. Jo crec que era un poc aquest model. Bé, impulsen el model trilingüe, i aquest impuls del model trilingüe i les maneres en què ho fan, perquè té molta importància aquesta prepotència que, que se pensaven tenir o que varen demostrar, va fer que hi hagués la resposta més important de la societat de les Illes Balears d'ençà que hi ha democràcia, que van sortir més de 100.000 persones al carrer i que d'alguna manera probablement és darrere tot aquest procés, és darrere aquest canvi que hi ha hagut durant les darreres eleccions, que el PP una altra vegada ha estat això. Bé, ja per acabar, tot això que he contat de les Illes Balears de manera molt, molt, contorn un poc caòtica, he de dir que hi ha una part considerable que influeix na Teresa Capré. Influeix o ha afavorit aquelles coses positives que hi ha, perquè aprofitar, com he dit, el seu deixant, aprofitar aquelles coses que han fet, evidentment ha afavorit moltíssim la feina que han pogut fer des de les Illes Balears. I a més, vull dir, aquesta... persones com ella fan possible que avui en dia el nostre país, la nostra cultura, la nostra llengua continua viva i enèrgica a pesar dels continus ofecs d'un sistema estatal que ens pretén uniformitzar, reduir. És una gent, i ella, mobilitzadora, engrescadora en projectes de país i alhora en la perspectiva que sempre compartim i agraïm els perifèrics d'abraçar tota la nació catalana. I res més, moltes gràcies. Bé, miraré de ser breu perquè se'ns fa una mica tard. En primer lloc, també agrair a l'organització i a la moderació que m'hagin convidat. Jo no sabia com organitzar la meva intervenció. Aleshores, com que vaig ser alumna de la Teresa, el primer que vaig fer va ser començar a fer llistes de paraules. I, de fet, la primera paraula, una de les primeres paraules, un grup de paraules que se'm va acudir i que em sembla que serveix per identificar la Teresa, era rigor acadèmic, en el sentit més ampli de la paraula. En el cas de la seva dedicació a la branca de la lingüística aplicada, a la planificació, una mostra d'aquest rigor, em sembla que va ser, el podríem concretar, en l'organització i la posada en funcionament del màster de planificació lingüística que ja hem esmentat. La Teresa va aportar el rigor acadèmic, la visió de conjunt i el lideratge necessari per desenvolupar una àrea de coneixement directament vinculada a la pràctica, a les pràctiques dels professionals de la llengua. Va ser el moment de posar els fonaments conceptuals, de desenvolupar el marc teòric i de sistematitzar l'activitat dels professionals dels serveis lingüístics. El màster va suposar un punt d'inflexió de canvi pel que fa a la formació especialitzada de planificació i gestió lingüística. Es parlava ja de les competències, de les habilitats del planificador, de la formació especialitzada, de l'aprofitament dels recursos tecnològics i de la creació d'eines per als professionals de la llengua. Els treballs de màster i les pràctiques dins les organitzacions eren vies imprescindibles per facilitar el contacte amb la realitat. Es tractava de proposar als estudiants projectes útils i alhora de fer real l'aplicabilitat dels coneixements. Segurament la transició dels serveis municipals de català als centres de normalització lingüística hagués estat diferent sense aquesta formació universitària, especialitzada i de qualitat i a mida, que dissortadament va acabar més bruscament del que les necessitats formatives del moment requerien. En qualsevol cas, el que és cert és que en els inicis de l'activitat del Consorci i dels centres de normalització estan estretament vinculats al model conceptual i metodològic del màster i el postgrau en planificació lingüística. Una altra paraula important que em serveix per explicar una mica o per descriure com he vist la Teresa és el que avui en diríem una docència orientada a l'acció. Jo vaig arribar a la Universitat de Barcelona a començaments dels anys 80, venia de l'Autònoma i va ser com un xoc. Venia d'una universitat amb grans finestrals, aules petites, ens posàvem tots al voltant d'una taula i la Universitat de Barcelona eren aquelles aules tan grans, gairebé tipus teatre, amb una tarima, la taula, la cadira darrere la taula, una pissarra fosca que no es veia res.
la distància entre el professor i l'alumne era gran, independentment de l'edat dels professors, bàsicament era una gran distància, i les classes de la Teresa eren diferents. Jo hi anava al vespre, segurament les classes del matí eren diferents. D'entrada, normalment, la Teresa no seia, però si seia, mai ho feia darrere la cadira que hi havia darrere la taula, sinó que seia sobre la taula. Però bàsicament no seia perquè anava tota l'estona amunt i avall de la pissarra, pujava escales amunt, baixava escales avall, i, en fi, era una classe en moviment. La primera cosa que feia cada dia quan començàvem la classe, a una persona que va arribar directament, diguéssim, al segon cicle de Filologia Catalana i sabent molt poca llengua, era, ella tenia molt clar el pla d'estudis i cada dia quan començàvem la classe ens deia l'objectiu de la matèria és aquest, estem treballant aquests aspectes, l'altre dia vam treballar allò i avui farem això. De manera que sempre sabies en quin moment del teu aprenentatge et trobaves i això, com a pedagog, com a didàctic, no era gaire freqüent en aquell moment. Un altre aspecte que també la feia diferent de les altres classes de la Universitat de Barcelona és que a dins de l'aula, ella feia una classe magistral perquè era magistral, però ens feia fer activitats a l'aula. Això, d'alguna manera, es va anticipar a Bolonya. I l'última cosa que també feia, ja a començaments dels anys 80, és que ens feia fer treballs de grup. En els cursos de vespre, que la gent potser no ens coneixíem gaire, això d'haver de treballar necessàriament en grup, et permetia conèixer la gent, fer relacions i era una bona entrada a la universitat. En definitiva, una mica es va anticipar el que seria en Bolonya. Crec que la manera, la didàctica que feia servir a l'aula tenia per objectiu i ha servit per ajudar a formar professionals preparats per donar resposta a les necessitats de la societat on vivim. Ens ajudant a formular les preguntes adequades, ha estat mestre de moltes de les professions directament vinculades a les tasques dels serveis lingüístics, els planificadors, els dinamitzadors, els tècnics de normalització en general, els assessors lingüístics, documentalistes, bé, ja ho hem anat dient. Després em va sortir una altra paraula, que no per això no és menys important perquè la digui en tercer lloc, sinó que és creativa. La Teresa ha estat creativa en el sentit de crear, de posar en funcionament institucions, organismes, grups de recerca, i grups de recerca. De fet, ha estat una mica imparable i és per això que anem fent moltes xerrades perquè ha estat creativa en molts àmbits diferents. En el nostre camp, en el camp de la posada en funcionament del camp dels serveis lingüístics, ja n'hem parlat abastament de la posada en funcionament del servei lingüístic a la Universitat de Barcelona. La sort, perquè d'alguna manera els que hem treballat en els serveis lingüístics, és que a més de transmetre'ns el rigor acadèmic, la seva manera de fer les classes i la seva creativitat ens hem pogut beneficiar d'una altra característica seva, que és la capacitat de generar nou coneixement. La Teresa és teoria i acció alhora i provoca un diàleg constant entre els models teòrics imprescindibles i la pràctica, l'acció de la lingüística. La planificació i els serveis lingüístics, encara que no hagin estat l'eix de la seva activitat, ella hi ha contribuït notablement. Aquí ja han sortit algunes de les referències d'escrits seus. Jo, a banda de que vaig estar al màster, l'any 91, en una conferència a Santiago de Compostela, definia, és una definició una mica diferent de serveis lingüístics, perquè ja veureu que té una sorpresa final, deia: l'objectiu d'aquesta intervenció és mostrar com els serveis lingüístics, concebuts com unitats estructurades de treball en el si d'una organització, era bé ens ho sabíem de memòria, són peces importants en el procés de normalització d'una llengua i contribueixen a racionalitzar i a fer més efectiu aquest procés. Els serveis lingüístics són unitats tècniques reconvertibles que en una primera etapa poden responsabilitzar-se de la gestió de les necessitats informatives i comunicatives d'una organització cada vegada més complexes i plurilingües. Parlava doncs ja de la necessitat de reconvertir. Els serveis lingüístics ja estan concebuts en el primer moment com les unitats que treballen les comunicacions i l'organització, que en la fase de normalització tenen unes funcions, però que en una fase que en teoria s'havien de resoldre aquestes necessitats podien dedicar-se a la gestió de les llengües. Bé, una altra paraula que em serveix també una mica per definir com és la Teresa és passió. En algunes ocasions, la Teresa no ha estat una persona còmoda per als responsables polítics. No s'ha cansat de repetir, potser anticipant-se a la nova política que avui la societat reclama, el dret a participar en la presa de decisions. En un escrit seu deia: els poders públics tenen la funció d'impulsar i de dirigir aquest procés d'acord amb les aspiracions de canvi de la societat que els ha elegit democràticament. Però el paper que correspon jugar als organismes de govern d'una societat no s'ha de confondre amb una assumpció exclusiva de les responsabilitats lingüístiques en el seu conjunt.
Al costat del paper director de les institucions de govern, la resta d'instàncies socials també ha de tenir el seu paper en el procés lingüístic i influir en el canvi. Crec que amb la convicció i la passió que la caracteritza, no ha deixat de reclamar l'espai que correspon a les entitats i a les institucions acadèmiques en aquest procés de normalització. Segur que si no hagués tingut la seva fermesa, molts dels projectes que ha contribuït a crear i que tenen una funció important dins la lingüística i dins la societat, potser no existirien. En aquests gairebé 30 anys els serveis lingüístics han canviat, s'han renovat, han assumit noves funcions per donar resposta a nous objectius. La Teresa ja va definir els serveis lingüístics com a reconvertibles en un context de normalitat. Analista, crec que és una altra de les paraules que expliquen característiques de la Teresa, en el sentit de buscar el per què, de preguntar-se si es tracta d'un fet general o particular, de formular hipòtesis i de verificar-les per treure'n conclusions. En aquest sentit, crec que ara seria un bon moment per analitzar en quin punt ens trobem. I de fet, amb el sentit crític o amb l'esperit crític, que són també altres paraules que la descriuen, hauríem d'esbrinar el per què i buscar les respostes, és a dir, cal els serveis lingüístics, és necessari, a quin objectiu respon, quin és el marc teòric, i crec que en aquests moments ens podem plantejar si els serveis lingüístics de fa gairebé 30 anys, no? Més o menys, la cosa va per aquí. Bueno, bé, fa uns quants anys, uns quants dies, si avui, no? Les preguntes que ens podríem plantejar és si avui cal els serveis lingüístics i quina funció és la que han de tenir. De fet, en la societat... En la societat que no produeix béns, sinó que la societat del coneixement, les llengües encara hi tenen un paper més important, per tant segur que cal, i potser el procés de normalització encara no l'hem acabat o l'hem de revisar. No? De fet, ella ja el 91 ja va concebre els serveis lingüístics com unes unitats preparades per resoldre totes les necessitats lingüístiques. Segurament avui el que ens podríem plantejar és un context diferent i potser... Pensant ara més en la perspectiva del que serien les unitats territorials, els serveis de català, els centres de normalització, potser el que ens hauríem de plantejar d'entrada és com un canvi de model i adaptar-nos també a la nova realitat i al nou context social. No? Crec que nosaltres hem de guanyar la batalla del plurilingüisme, crec que hem de posar l'èmfasi en els beneficis de conèixer llengües perquè ho han fet els monolingües i crec que aquest és un dels aspectes que nosaltres hauríem de plantejar-nos com un dels objectius a guanyar, no? Els avantatges de conèixer llengües i també el reconeixement de les llengües que avui són aquí i són per quedar-s'hi. Necessitem construir models de gestió de les llengües que siguin equitatius, en els quals la llengua del territori jugui el paper que li correspon, i igualitaris, on totes les llengües són importants i cadascuna ha de tenir el seu paper. Apostar per una visió de futur, la diversitat hi és per quedar-s'hi i aporta beneficis individuals i col·lectius. En un altre text de la Teresa, ella deia «La lingüística només podrà contribuir a superar el desequilibri social de les llengües si assumeix la diversitat com una noció necessària, present en el model i en la descripció, i en conseqüència si assumeix també la defensa generalitzada del plurilingüisme en la comunicació». A banda del canvi de model, crec que s'ha trencat en part el consens, ja ho he dit, que hauria d'haver-hi segurament més coherència entre el discurs teòric i la pràctica, que la qualitat de la llengua hauria de continuar sent un dels punts claus, un dels punts d'inflexió en el qual caldria incidir, que segurament ens cal més recerca per identificar punts forts i febleses i també per establir nous models, avaluar el que hem fet, les teories i les pràctiques i per contribuir a generar nou coneixement, més intercanvi, més contacte entre el món acadèmic i el món de l'acció. La Teresa no ha parat d'intentar-ho al llarg dels anys de manera reiterada. I des de la perspectiva també d'un centre, crec que no hem d'oblidar que les administracions públiques han de ser model i referent pel que fa als usos oficials, a la qualitat de la llengua i al discurs sobre la llengua. I encara hem d'insistir sobre aquests aspectes. Hem de garantir també que tothom que ho necessiti i ho vulgui pugui millorar la seva competència i hem d'incidir en alguns sectors o en alguns àmbits claus dins del territori. La gestió de l'acolliment... consolidar l'aprenentatge dels infants i joves més enllà de l'horari lectiu. Sabem que surten de l'escola amb bones competències i quan arriben al món, a la societat, l'ús del català baixa en picat. Per tant, hem de continuar incidint en coses que havíem fet i que potser les hem de recuperar. El món del treball encara és la batalla pendent després de 30 anys de campanya sobre el català al món del treball i la llengua al carrer. I el més important de tot, cal escoltar la gent. Escoltar les xarxes de ciutadans amb veu, entendre les dinàmiques i valorar-ne el potencial de canvi. Hem d'implicar i fer participar el conjunt de la societat en l'organització del procés. I per acabar ja, encara voldria afegir una última paraula
que em sembla que podríem dedicar a la Teresa, i crec que la Teresa és una persona lúcida en el sentit que comprèn les coses amb una claredat extraordinària. Algun dia té el coco molt ben posat, però és això, és lúcida. Els que estem vinculats als serveis lingüístics esperem que de la seva lucidesa ens segueixin sorgint idees i projectes que ens ajudin a millorar el tractament i la gestió de les llengües dins les organitzacions. Hem d'aconseguir que la llengua catalana ocupi el lloc prioritari que li correspon dins la societat amb el reconeixement de les altres llengües que ens enforteixen com a comunitat. Moltes gràcies. Anem a ràpid, eh? Bé, abans d'encetar el torn de debat, jo volia fer alguna precisió d'algunes intervencions dels ponents. Per exemple, Antoni Font ha comentat els límits, suposo, pel que fa a la transparència lingüística, que això podria ser complicat en alguns casos, i que tenia, també ho deia la Marta de Blas, llums i ombres, no? Clar, no sempre un estudiant pot triar la llengua de la docència. Si és un ensenyament petit, la llengua la marcarà el professor i, per tant, sí que dona seguretat a l'alumne, tant el de fora com el d'aquí, que sàpiga amb quina llengua s'impartirà allò. Que la documentació hagi de ser necessàriament en aquella llengua ja és més relatiu. De fet, els exàmens tipus test tindrien molt sentit, perquè hi ha una dificultat potser de comprensió en què l'alumne s'hi juga més coses. En canvi, en facultats grans en què hi ha més d'un grup per triar, normalment l'alumne té la possibilitat de fer un canvi de grup per anar a fer la classe en català, si vol, o en castellà. També és veritat que hi ha determinades facultats on aquesta tria no és tan factible, i això sí que també és un límit directament de facultats. No entraré a dir quines ara en aquest moment, però sí que és cert que a vegades els alumnes van o per llista alfabètica, etc., i li toca un grup o altre. Això, evidentment, no és bo. Un segon comentari. La Marta de Blas ha fet referència als reglaments d'usos lingüístics, als pioners del principi, cap a l'any 91. Va haver-hi un intent fallit de fer un reglament d'usos lingüístics interuniversitari. Em refereixo a l'època de l'Helena Ferrer, ara no em vindria al cap la data, però vam treballar-hi tots els serveis lingüístics i això no va arribar a port. Ho puc buscar, ho tinc una línia del temps. D'acord. Tercera cosa, en Joan Malià ha parlat d'aquesta guia no nada de conducta mèdica. Mirarem de fer maniobres de ressuscitació, ja n'havíem parlat, o sigui que ho intentarem. I després, això és més, en fi, més personal, però quan ha dit ell que l'animal que tenia seria un ànec, he entès perquè ens enteníem també, és el meu animal predilecte, per tant... Bé, i a partir d'aquí sí que obrim el torn de debat i us cedim la paraula. Si algú de la taula vol fer algun comentari primer... Jo voldria fer un comentari. Teresa. Que és el següent. És a dir, que ha quedat, jo penso... A mi m'agrada la polèmica, però ha quedat molt clar que realment hi ha hagut dues grans etapes en els serveis lingüístics. És a dir, que ara estem en un altre moment. I jo no hi estic en contra d'això i que crec que al contrari, que hi ha d'haver un model evolutiu. Però sí que em sembla que totes aquelles paraules clau que han sortit en el model actual les hauríem de mirar amb unes ulleres sobre com s'estan enfocant o conceptualitzant, de quina manera s'estan conceptualitzant, perquè... Esclar, jo si ara analitzo les nostres universitats i penso governança o internacionalització de graus, és a dir, o equitat de les llengües, realment es tracten les llengües amb equitat? No s'ha instal·lat un discurs en què es fa una jerarquització de llengües i des del punt de vista del prestigi universitari el català ha deixat de ser una llengua de prestigi? És a dir, vam trigar molts anys en què el català era, és a dir, en la famosa diglòssia, no? I aleshores, no podrem tornar a caure dintre del món universitari, el món especialitzat, no la societat en general, en què l'anglès hi juga poc, no? No tornarem a caure en un model diglòssic d'utilització de les llengües, perquè el fet que es premia el professorat que fa les classes en anglès, i no s'hagi premiat mai el professorat, fins i tot en l'època de normalització que les veia en català,
No? És a dir, què vol dir això? Això és indicatiu d'alguna cosa. Per tant, jo estic d'acord totalment i amb molts dels conceptes que trec la intervenció de la Marta, perquè hem discutit moltes vegades aquestes, no? Però fer seguidisme, penso jo, això ho penso jo, de el que pensen els nostres polítics universitaris, els nostres governants universitaris, em sembla que no és bo, és a dir, que s'ha d'aixecar alguna veu crítica sobre com s'ha de rectificar, com s'ha de reconceptualitzar això que en diem internacionalització, multilingüisme, etc. Perquè en el fons del fons i en el model neoliberal el que hi ha és una cerca de clients, bàsicament de clients, que ens permetin superar la crisi aportant en el pressupost universitari uns diners que només poden venir dels que capten fora, que paguen tres vegades més dels que es matriculen sent d'aquí. I és això, jo ho sé per la meva universitat, és a dir, jo sé exactament que fent venir un X nombre de xinesos, per dir-ho d'alguna manera, perquè en realitat és així, es cobreix el dèficit que té la universitat en aquest moment, etc. Esclar, no podem anar amb això. I a més les conseqüències d'això són molt fortes. I després la segona cosa que volia dir és l'acolliment universitari, és a dir, molt bé, venen els estudiants estrangers aquí, etc. Si realment tenim clar, jo tinc estudiants i mira, tinc estudiants que arriben en anglès i si no s'espavilen pel seu compte, fan el màster en anglès, fan el doctorat en anglès, es doctoren i marxen d'aquí sense saber per quin país han passat. Per quin país han passat? Ho estem fent bé? No seríem... No, ja sé que és resistent, a la millor és antiquat això que dic, no? Però no seria realment una mostra d'activitat i de creença en la llengua i en el país propi d'ensenyar-los en quin país viuen, quines són els seus costums, la seva cultura i quina és la seva llengua, fica, fins i tot només de manera passiva, siguin capaços de no fer canviar de llengua al professor, És a dir, que no es pugui dir generalitzadament les classes s'han de fer en anglès, perquè com que tots els estudiants que tenim en venen molts de fora, la classe s'ha de fer en anglès. Jo entenc que una persona que arriba aquí els primers mesos no entén el català, però si després de 3 mesos li vas donant eines, etc., perquè s'hi incorpori, jo penso que en surt enriquit, i ja no amb un paper actiu de la llengua. I l'última cosa, em van preguntar en una entrevista de diari fa poc que per què el professorat universitari actualment no s'implicava en temes lingüístics, i és veritat, és a dir que si nosaltres ens mirem la quantitat de persones que opina sobre temes lingüístics que siguin realment professors universitaris és baixíssim. És molt baixa. Aleshores, per què s'ha perdut això? Esclar, quin és el model universitari? És a dir, en què posem l'atenció? Posem l'atenció, bàsicament, en la nostra pròpia promoció universitària. I sabem que la promoció universitària no passa ni per publicar la premsa, ni repensar grans models, etc., etc., sinó un cop més ens tornem a trobar constrenyits per una mena de model que ens obliga a pensar tots de la mateixa manera. I jo penso, no sé, sempre he pensat que hi ha d'haver resistències en aquest model. Per tant, no estic en contra de l'evolució dels serveis lingüístics, però sí de resituar els sentits del que vol dir. Jo, quan em diuen governança, per mi governança és el que els francesos en diuen llengua langue de bois. No? Què vol dir governança? Governança és que sigui, en el fons, més lucratiu, més tal, més qual. No, que quan me diuen bones pràctiques, què són les bones pràctiques? Doncs han perdut completament el sentit moral. Les bones pràctiques només és que realment tots els comptes quadrin, etc, etc, i sigui rendible a l'empresa. És a dir, que ens trobem amb tota una sèrie de paraules que utilitzades políticament, perquè en realitat és políticament, ens aboquen cap a una mena de model en què les paraules han perdut el sentit. És a dir, no sé, la meva manera d'entendre, hem de resituar, reconceptualitzar una mica moltes de les paraules que utilitzem per adaptar-nos a la modernitat. Lluís Aguirre. No, jo volia haver dit això, m'ho pres l'altre, però hi volia afegir més coses de les que han sortit, també perquè penso, és a dir, ens estan venint un model
Gràcies. Ens estan venent un model on internacionalitzar en realitat vol dir desnacionalitzar. I ho estem comprant. Tenim la percepció que els estudiants arriben a les portes de la universitat amb menys nivell que abans, estem escurçant les carreres i a sobre els hi volem posar un B2. Perdó, jo vull que el metge del cap em sàpiga solucionar el mal de cap. I si per això ha de tenir accés a un document molt recent que s'ha publicat en anglès, els serveis de la conselleria que ho tradueixin i ho facin arribar, perquè no em vull arriscar que el seu anglès B2 sigui prou bo per entendre aquell document i potser aplicar-m'ho malament. Per tant, la primera cosa que qüestioni en aquest model, això que resulti que tots han de tenir un determinat nivell d'anglès. En segon lloc, mesurem l'impacte d'un professor per les revistes de fora. I l'impacte aquí? I l'impacte aquí? Si no fem la ciència en català, el català entra en aquesta diglòssia que deia la Teresa. Per tant, jo crec que hem de lluitar perquè la República exigeixi la mesura de l'impacte, en tot cas es pot demanar les dues llengües. I aquí és on seria exigible que la documentació que es presenti per l'avaluació científica sigui en català i que d'ofici els serveis ho tradueixin. I si aquell professor, pel que sigui, perquè ha anat a un seminari, etc., tenia les idees molt, molt preparades ja en anglès, el fa de bones a primeres en anglès, que els serveis lingüístics li tradueixin al català. Però que no es pugui acceptar per ser avaluat un document científic que no sigui en català, perquè és que si no ens estem nosaltres segant l'herba sota els peus. I pel que fa a les actituds lingüístiques, estem cansats de repetir tòpics, que això del bilingüisme i el multilingüisme és tan bo, demostra intel·ligència, etc. I a l'hora d'agafar, de caçar talent, actuem al revés. Considerem que ser monolingüe demostra talent. I si aquell professor passa 3 anys aquí sense aprendre català, ui, escolta'm, la feina que tenim és aprofitar aquest senyor, quan per mi justament el que demostrarà talent és el que potser sí que li farem unes excepcions quan arribarà perquè no sap català. Però si al cap de 2 anys segueix sent profundament monolingüe, potser és que ens hem equivocat amb aquest senyor. O sigui que la política és una política que en molts d'aquests aspectes és absolutament contrària. Una cosa que tampoc no sorprèn quan ens adonem que una institució com la que ens acull avui, en moltes de les seves seccions, cada vegada més volen fer els simposis i els actes només en anglès. Però com pot ser això? Que la institució que ha de vetllar per la llengua promogui publicacions només en anglès, promogui actes només en anglès. O sigui que potser seria hora que comencéssim a cridar una mica entre tots. Del que comentava la Teresa de l'alumnat d'entrada i per tant que volíem clients, aquests xinesos que deia, per arribar a tenir, no?, a solucionar problemes interns. Últimament amb l'Oficina de Relacions Internacionals de la Universitat de Barcelona, que hem tingut molt de contacte, i penso que la comissionada per multilingüisme, la Maria Teresa García Castanyer, podria reblar el clau després de la meva intervenció. Hi ha hagut reunions en el sentit que ens diuen que fins ara l'interès ha estat que vinguessin el màxim nombre d'estudiants Erasmus, però sense cap mena de requisit lingüístic. El requisit lingüístic no vol dir fer un drama de la situació, però aquest requisit lingüístic l'hem oblidat sempre. Els responsables de relacions internacionals ens diuen que per qualitat, ja no només per qualitat lingüística, sinó per qualitat, el programa Erasmus Plus demana, de fa molt de temps, que aquest requisit hi consti. I estem parlant que poden ser requisits de competència oral i escrita, de comprensió oral i escrita, no pas productiva, necessàriament, per poder-se incorporar a les aules. És cert que a la UB fem molta acollida lingüística i cultural, aquest programa no l'hem abandonat mai, però també és cert que per dificultats econòmiques no tots els estudiants poden fer els cursos de català. De fet, la subvenció per fer cursos de català pels estudiants de fora ha anat baixant per part de l'administració. Llavors això ha estat un fet que ens ha encursetat molt la situació. Però bé, el que anava, és a dir, estem en aquest moment plantejant com a petita comissió de treball d'estudi cap a la Comissió de Política Lingüística que l'alumnat de fora pugui arribar a aquesta universitat amb una sèrie de requisits lingüístics.
Probablement la intercomprensió també és de lingüística és un valor important aquí. O sigui, hem vist per aquests estudis que han fet, aquestes anàlisis, que moltes universitats europees demanen un B1, no pas un B2 com algú anava dient, un B1, i que a més, gràcies a la intercomprensió, tenir un B1 d'una llengua romànica i una U de la mateixa d'una altra llengua romànica pot fer que es potenciï l'una i l'altra. És a dir, que el coneixement de l'espanyol podria potenciar el català, el coneixement del català per part d'estudiants, bé, molts alemanys que venen aquí amb bon coneixement de català i menys d'espanyol, podrien potenciar-se l'un a l'altre. Però, és clar, hem de reconèixer que ho estem fent ara, això. Durant tots aquests anys no ho hem fet. I, per tant, incomplíem aquest programa Erasmus Plus, si voleu, en un doble sentit, com a qualitat de requisit, merament com a qualitat, i des del punt de vista també lingüístic. No sé, Maria Teresa, si vols afegir alguna cosa. Sí, jo volia parlar primer sobre, com a professora de lingüística francesa, com a Maria Teresa García Castanyer, no com a comissionada, i després, si vols, doncs ja donaré la meva versió. Però com a professora de lingüística francesa, i a més d'una de les llengües que ha estat excepcionalment de cultura fins fa molt poc, el que jo observo moltíssim és que des de fa molts anys la Direcció General de la Llengua Francesa i per a les Llengües de França és un dels pressupostos més importants que té un país com és França. I clar, l'objectiu és parar l'imperialisme lingüístic de l'anglès respecte a la gran onada de la llengua franca que molts professors de llengües estrangeres doncs, hem patit. Patim molt més un problema, jo diria, multisecular de la gran poca creença que hi ha hagut a l'estat espanyol en general i a les universitats d'apostar per el coneixement de les llengües estrangeres com a llengües bàsiques. No? Per exemple, a moltes universitats, passem al mateix estat francès, una llengua estrangera és necessària i obligatòria en tots els plans d'estudis de tots els graus, de qualsevol grau, i pots triar-ne fins a dues. Estem molt lluny i a més depenem d'un estat espanyol que encara ho té molt més difícil que nosaltres. No? Però el que em preocupa és també, i jo tenia la mateixa reacció, la conceptualització que han fet i la interpretació que han fet del que és plurilingüisme i multilingüisme aquí, això no funciona. Això no va ni tan sols una jornada internacional, no pot anar bé. Perquè el concepte de plurilingüisme, que és un concepte de les capacitats de l'individu per aprendre tota una sèrie d'altres llengües, és un concepte inclusiu, és un concepte d'anar sumant. És també el desig de la Unió Europea i de la Divisió de Polítiques Lingüístiques Europees, del Centre Europeu per les Llengües Vives, de dir tota l'Europa de les regions ha de poder circular lliurement a partir d'un principi d'equitat lingüística. Potser convendria que els serveis lingüístics de totes les universitats catalanes penséssim en com podem intentar fer valer un principi que és el de l'equitat lingüística de les llengües europees, que és la que ens posaria, una vegada el Joan Solà m'ho deia quan parlaven d'intercomprensió, Maria Teresa, el futur del català passa per una intercomprensió de llengües romàniques a nivell europeu, en el sentit de posar el català al mateix nivell que les altres llengües romàniques. No? Després la intercomprensió es pot fer entre famílies, però jo ho discutiria. Però com hem entès políticament, i aquí no parlo com a comissionada, com hem entès políticament aquí el multilingüisme? Doncs al darrere de tot hi ha una intencionalitat molt política i molt del moment que és, en certa manera, doncs, afavorir un monolingüisme lingüístic internacional. I d'aquesta manera no anem enlloc. És que ens estem no tirant pedres contra la teulada, sinó autoanul·lant-los. I ara sí, com a comissionada, diria que estem intentant fer bona feina i tenim molts reptes a complir, sobretot a convèncer els companys que estan en òrgans de govern, començant per aquí. Però aniria molt bé que entre les universitats catalanes hi hagués una reconceptualització del que significa plurilingüisme i multilingüisme, fer entendre els polítics, i no només d'universitats, sinó també moltíssim.
del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Sí, cultura i universitat, sobretot. Fer-los entendre que no ens parlin de plurilingüisme quan en realitat hi ha un monolingüisme de llengua franca internacional darrere. No anem bé, no anem bé, no és l'objectiu polític de la unitat de la Unió Europea. I pel que fa a tota la feina que intentem tirar endavant, significa un dels reptes que tenim molt en molts àmbits: transversalitat. Serveis lingüístics no poden anar més endavant si no s'uneixen a serveis de llengües estrangeres i d'altres, si no entren a treballar amb, com ho estan fent a la Universitat de Barcelona, amb els serveis de mobilitat internacional, de programes internacionals, amb la planificació acadèmica, amb la política docent. És un servei transversal necessari que no ha d'anar lligat a cap altre, diem-ne, per mi, vicerrectorat o planificació. No, és un servei necessari i se li ha de reconèixer la necessitat directament lligada a la màxima instància de la universitat, com una necessitat bàsica. És el meu parer. No sé si hi ha aquí ara algun representant de l'administració que pogués dir alguna cosa. Em sembla que no, oi? Menys aquesta hora. Hola, bona nit. Jo no sóc representant de l'administració, treballo en una administració, no puc parlar en nom de la meva administració, parlo en nom meu, em dic César Montoliu, sóc traductor i treballo de traductor a la Comissió Europea. Jo crec que tot el que heu explicat és fascinant. Penso que estem en un moment que potser ens hem estancat una mica, l'evolució de la societat va massa ràpid perquè els serveis lingüístics i totes les polítiques lingüístiques segueixen el mateix ritme. Jo crec que al català li falta una cosa que trobo a faltar a tots els programes polítics, amb totes les propostes polítiques. Parlo de... vull dir, és un... vull fer una proposta que penso que és molt més important que el fet, potser això que dic és gros per alguna gent, és molt més important que el fet d'assolir la independència o no independència. Vull dir, has parlat d'equitat de llengües. El català no és comparable a cap altra llengua europea pel sol fet que no és oficial a Europa. Entre les reivindicacions dels partits polítics en aquests moments de tant rebombori i tensions polítiques, jo no trobo en lloc ningú que digui que el català ha de ser oficial a Europa. Per què ha de ser el català oficial a Europa? Jo hi trobo tres raons. Una, per visibilitat. Només existim si ens veuen. Hem aconseguit que, i no em declaro com a partidari o no partidari a la independència, però hem aconseguit que hi hagi una institució com el Diplocat que ens ha fet visibles arreu del món, ni que sigui a la premsa. Bueno, sé que a la premsa i a les cancelleries també. Existim, comencem a existir com a poble, fora de casa nostra, però la nostra llengua no existeix com a tal. Només existirem si la nostra llengua és visible. Primer. Segon, el català ha de tenir prestigi internacional. Pel nombre de parlants que té el català, es mereix tenir prestigi internacional. I només tindrà prestigi internacional si té oficialitat a les institucions que de debò manen, que no són ni la Generalitat ni el govern espanyol. Qui mana és Brussel·les. Més aviat, qui mana és Berlín actualment. I en tercer lloc, i potser molt més important perquè és molt més concret, hi ha un jurista a la taula, i jo no soc jurista, però fa 30 anys que tradueixo jurisprudència, és molt difícil, jo ho trobo una contradicció inassolible, que a Europa hi hagi 24 llengües oficials
i que hi hagi un territori dins d'aquest, dins de la Unió Europea, que tingui una llengua que no sigui oficial a nivell d'Europa. Les empreses no es poden presentar a concurs, a contractació pública a França perquè tenen la documentació en català, l'han de reduir al francès o l'han de reduir al castellà. La Unió Europea obliga a etiquetar els aliments amb les llengües dels països, és a dir, les llengües oficials, i ho diuen així els reglaments i les directives europees. S'etiquetarà amb les llengües oficials de la Unió Europea. Això automàticament exclou el català. Jo em trobo que he de crear cada dia terminologia en català l'he de crear jo perquè s'ha creat aquella setmana allà a Brussel·les. Vaig al TEMCAT i no hi ha res, vaig a l'ESADI, no hi ha res, vaig als serveis lingüístics i no hi ha res, vaig a Google, faig una cerca i m'hi trobo a mi mateix. És una cosa absurda, és una cosa absurda. El català ha de ser oficial. Si aquest país no arriba a ser mai independent, una de les principals reivindicacions que han de fer els polítics i els partits és l'oficialitat del català a Europa. I em sembla que he dit tot el que havia de dir. Ja, per al·lusions, no? Vull dir... a veure, el català no és oficial a Europa perquè no és oficial a Espanya. Aquest és el problema. Sí, però no ens en sortim. No, però és que és així. Jo recordo que en un acte que va venir l'Aina Moll a la facultat es va estar discutint que no es va, un moment que es parlava de l'oficialitat, no me'n recordo quin any era, i deia, home, és que hi havia una proposta que era que totes les llengües que es parlaven a Espanya, al territori espanyol, fossin oficials. D'aquesta manera és el català seria oficial juntament amb el castellà perquè comparteixen el mateix en el territori, doncs, bueno, però seria l'oficialitat, es parlava d'oficialitat a tot el territori, a tot el territori espanyol. A mi aquesta solució em semblava correcta, perquè és el que et permet accedir a Europa, perquè la llengua és oficial a tot el territori espanyol, és llengua, i la Constitució, sí, bueno, ara tal com està, doncs, crea llengües de primera i de segona, no? Perquè allò de la famosa cooficialitat, interpretada primer, la primera època, doncs, hi havia més o menys una tolerància, però a partir de la sentència del 2006 s'ha doncs, acabat. Ja tenim la llengua oficial i les llengües cooficials. I després aquell famós article 3 de la Constitució que diu que les llengües espanyoles distintes al castellà, no sé què tenen, seran objecte d'un respeto i protecció, no? Que segons com ho vegi, tens la sensació que estàs visquent en una reserva índia, però que a més tampoc ho fan efectiu, perquè no he vist mai que... De fet, quan la Constitució espanyola diu que serà objecte de protecció, vol dir que hi ha una situació d'inferioritat o una situació en què hi ha unes llengües que estan en un risc o un perill de ser agredides, perquè si no, no hi hauria necessitat d'establir una declaració de que han de ser objecte de protecció. Però bueno, és igual, és paper mullat, vull dir, això no serveix per res. El que estàs parlant de causes. Sí, no, clar. No, no hi ha cap partit que faci una causa. No. No hi ha cap jurista no. que es passi no. cap de setmana pensant-hi no. com podem capgirar la situació. Però és que no es pot, eh? Vull dir, això, només hi ha... No es pot. Només hi ha dues solucions. O bé, diguem-ne, que Catalunya assolís la independència i ingressés a la Unió Europea, com ha estat, bueno, n'hi ha tres. Que seria una. La segona és que ingressés a Andorra. I la tercera seria que a nivell espanyol reconegués l'oficialitat de totes les llengües i llavors automàticament al ser una llengua oficial, igual que el neerlandès i el francès a Bèlgica, doncs hi haguessin dues, tres o quatre llengües oficials a Espanya. Llavors automàticament deixava de ser un problema per a Europa
i s'obtenia la solució. Però és que fora d'aquestes tres possibilitats, jo no en veig cap altra. És que estàs raonant com ells. Raono d'acord amb la legalitat que hi ha en aquest moment. El fet que Catalunya sigui independent i amb les tendències que hi ha ara a Europa que comencen a penedir-se d'haver acceptat tantes llengües, si triomfen els partits que volen legalitzar l'eutanàsia del català, o sigui la cooficialitat, Europa ens dirà, escolteu, que les dues són oficials, doncs aquesta vostra us la guardeu i veniu aquí amb l'altra, que és el que heu estat fent tant de temps, i ha anat molt bé, i no ens compliqueu la vida, feu com els maltesos, feu com els irlandesos, la vostra llengua és molt bonica per animar els castellers i per ballar sardanes, i no vingueu aquí a tocar els nassos. O sigui que o vigilem molt tots el que passarà durant el procés constituent, o aquí el gol ens el marcarem nosaltres, perquè els partidaris d'implantar el castellà, la immersió del castellà, estan esperant que ens fem aquest autogol, i si no llegiu a Moreno Cabrera, estan esperant que ens fem aquest autogol per anar a reclamar, ja no al Constitucional, sinó a un tribunal de veritat, com el d'Estrasburg, i que sigui Europa la que els reconegui el dret de ser tractats com una minoria, respectats i protegits i no sé què més. O sigui que a mi la primera opció, la de la independència, administrada pels que tenen pressa de repartir carnets i llocs, no anem bé. Escolteu, són les 9 de la nit, veig que la cosa dona per molt, continuarem sopant i moltes gràcies a tothom.